Primer de todo, muy molt bona vesprada, benvinguts així al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Benvinguts al partit decisiu entre el Refitel Bàsquet Llíria i el primer Unis pel Bàsquet de Gandia. No sentim completament res. Estem intentant animar-nos perquè això és una autèntica locura. Això és una autèntica botxeria. Estem a més de sempre. César Banyuls, avui, com veus, qui creus que és més favorit dels dos? Home, ja ho hem parlat massa durant la setmana. En principi, comptem el factor canxa, encara que minimitzar per aquestes 300 persones quasi de Llíria que venen. Comptem a un equip pot ser més compensat, joc exterior-interior, com és el nostre. I en principi tenim millor bagatge victòries-derrotes. Crec que pinta, a priori, favoritisme per a el Proinvent. Però, a un partit de vegades sembla una moneda a l'aire, no? Anem a esperar que, sobretot els àrbitres, si volem que tinguem més opcions, siga un partit on deixen que el nivell físic siga alt. A partir d'ahí, les opcions aniran augmentant. Veurem què passa. Nacho Mañó, molt bona vesprada. M'arribi perquè si no no ens sentim. Això és una botxeria. Cerdán, Ròdenas i Pérez són les tres grans claus d'este Llíria. Un molt bon trio. El que està n'hi ha que està pendent d'ells. Ells tres, justetet, en transicions ràpides, quan les busquen després d'una pèrdua directa nostra de valor, són molt fàcils, molt propensos a tirar un triple, una cobertura oberta, uno contra uno cop a dins. Són ells tres els que donaran bones ales perquè el Llíria doni bones sensacions. Bueno, i Pau Banyols, el factor canxa, creus que serà decisiu? Sí, amb aquest ambient anem a jugar en 6 jugadors. També és cert que Llíria també arrastra molta afició. Ara han vingut uns 300 aficionats de Llíria, però veig els jugadors molt motivats i aniran a per totes i serà un plus molt important. Doncs nosaltres el que podem fer és llevar-nos de la zona on han d'estar els protagonistes, que són els jugadors. Anem a la zona del set que tenim muntat en teles a fort, molt propet, això sí, estem molt propet d'aquesta zona de les copes. Hola a tots, hola. Estem vivint un dia que va ser espectacular, sense lloc a dubte. 1.200 persones és la dada oficial. Diguem que pot ser que hi hagi alguna més, dos o tres més. Però la veritat és que el soroll és ensordidor. El pavelló és una autèntica festa. Avui, ja d'inici, ja en el moment en què estem, podem dir que el Proinveni ja ha guanyat la part de la canxa. Ara falta que guanyen la part del parquet, la part de la pintura, la part de dins, la part al final important. Si vos sembla, podem mirar el quintet del primer Unis pel Bàsquet Gandia. Bueno, abans de començar, mira, hi tenen les autoritats, estan tant els que venen en les pròximes candidatures com els que estan ja de per si, com és el cas de Lídia Moranto o d'Amparo Victòria. El president de la federació, també. De Valenciana. Salvador Fabregat. Ahí tenen, com dèiem, a la presidenta Mònica Nogueroles, Lídia Morant, a Salvador Fabregat, Amparo Victòria, Jesús Naveiro, per darrere també estan gent del Partit Popular, com és Juan Carlos Moragues, candidat a l'alcaldia, Ximo Mas, que va també en eixa llista per l'alcaldia, i a l'assessor de Ximo Mas també el tenim per ací, el director general d'Esports, si és que era el Partit Popular. El que passa és que està en un altre lloc. Sí, no està treballant d'assessor del PP, sinó en la seva altra faceta. Hi havia un meme per ahí que diuen que en qui aniria Moragues avui. És complicat, és de venir avui. Té l'assessor en l'equip rival. M'he vist molts sobre la implicació, evidentment, de l'assessor del director general d'Esports per al Partit Popular, com és Víctor Rubio, i en Moragues com a alcalde i tenint aquesta persona dins del seu partit. Però bé, al final són històries molt allunyades de l'esport i que ara mateix, dins de la broma o apartats de la broma, no serveixen completament de res. Anem a veure si sembla el quintet del Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, un quintet que està composat per Joan Hernández, ara en seguida el veuran en les seves pantalles segurament, però mentre vas dient-lo, Joan Hernández, Javi Soler, Unai Zamora, Rafa Llopis i Alejandro Vera. Són els 5 jugadors escollits per Alejandro Mesa per eixir d'inici
Què vos sembla este quintet, a vosaltres? Pues, pense que vol traure un quintet en molts centímetres i també amb molta intensitat per a parar despenetració, sobretot de Cerdán, Ximo Ródenas, i em sorprèn també la inclusió de Rafa Llopis, que crec que no ha sigut titular en tota la temporada, però per això, per l'objectiu aquest que has comentat. Bueno, és una locura d'ambient, César. Això bueno, és fase d'ascens, eh? Aquest dia ja és un pavelló temible, no?, en aquesta categoria. Hem de recordar que Gandia, des dels anys 90, que va pujar a el que avui dia és l'Aleport, ha sigut un dels equips moners. Un segon, César, mira el que tenim ahí en la nostra pantalla. Alan Kleihan, Sergi Bordes, Dani Muñoz, Cristian Crudeli... Ningú vol perdre's este partit, sí, evidentment, evidentment. Que passada. Demà recordem que tindrà un altre partit, el tercer i... Ahí està. Sí, estarà Crudeli. Estarà Crudeli com a protagonista, ni si cas. Bueno, t'havia tallat, disculpa, Andisme. No, que estava dient que Gandia és un referent, ha sigut un referent durant molts anys. Pot ser, avui estem davant d'un altre referent del bàsquet valencià, no hem d'oblidar, la gent jove no ho sabrà, però el Gíria és el degà del bàsquet valencià. Els anys 45 ja van formar club, José María Cerdán va ser un dels homes que va portar el bàsquet a Gíria i, bueno, la veritat és que estem parlant d'un equip que ha estat en ACB, que a hores d'ara està en la EBA i sembla una anomalia històrica, igual que avui en dia l'equip de Gandia també estigui en la EBA. No? Ja comença un poc a cansar, entre comien cansar. Volem, sí. Volem algo més, volem la de plata de moment, no? I per què no somiar i tornar a ser aquells equips que van ser. Gíria ha sigut sempre un equip germà, no oblidar que el seu entrenador fetitxe, el que va impulsar el bàsquet al final dels 70, més de 80, Isma Cantó, va ser també un gurú així a Gandia, va ajudar a consolidar a l'afició que ja es va encetar al principi dels 90. Per tant, dos equips germans que avui, la veritat, es juguen la primera plaça, però jo penso que es juguen més l'honor d'haver-li guanyat l'un a l'altre. Responen les més de 1.000 persones que n'hi ha en el pavelló d'Eixe Gandia Bàsquet, responen al Gíria, que havien cantat les del voltant de 250. Tenim el quintet també, que veuen a les seves pantalles. Arranca el partit, primer valor per al Refitel Bàsquet Gíria. El primer valor que és per a Kelvin Montaño. El quintet del Gíria és José María Torres, Carlos Cerdán, Kelvin Montaño, Pau García i bueno, José Ignacio Mateo. Primera defensa individual en Unai fent-li una defensa en cego a Cerdán. Ahí tenim primer dos punts del Gíria i ataca ara el primer unit pel bàsquet Gandia. És Rafa Llopis amb Javi Soler, Javi Soler de nou amb Unai, Unai amb Javi, Javi amb Joan, rotant ràpidament l'esfèric en este pavelló municipal. Entra Joan, ho intenta de dos, rebot per aquí, rebot per Alejandro Vera, que combina ràpidament amb Rafa Llopis. Rafa Llopis juga en este cas amb Javi Soler, un dels jugadors més importants en esta temporada, Joan de tres. I corbateta i cap a fora, recupera Gíria. Bueno, hem vist un Gíria que està atacant-se molt. Sí. Van aconseguir, potser, més opcions de tir que mai per al Porinbeni. Bueno, se la juguen a que no els facin mal dins de la pintura. I ahir va estar un poc la clau de bòveda, no? Saber si són capaços de fer arribar el valor interior a Vera i a partir d'ahir ja construir el joc ofensiu. Bueno, ho intentava sense ara. Temps Carlos Cerdán, errant i recuperant el valor. Una defensa sencera, 24 segons defenent, molt, molt, molt important, començar bé. Molt bona defensa. Bueno, i valor interior, molt bé. Esta és la clau, no? A Vera li ha d'arribar la pilota, no perquè Vera vaig a crear molts punts de 1 contra 1 al pal baix, sí, simplement perquè a partir d'ahir... El que genera. Va fer d'un base, un point forward, que diuen els americans realment, i va fer molt de mal. Sí. Dos efemèrides del dia d'avui d'ahir, tal dia com ahir. Una hija, Alejandro Vera feia anys, tal dia com avui l'any passat es decidia la sede. Ojito, ahí teníem a Joan Hernández. Quan serà el dimarts. El dimarts, en principi. La errada, però que sembla que recuperarà el primer any. Però Campanera, evidentment. Campanera. Molt bones defenses ara dels dos equips. Bueno, màxima atenció, és normal, sí. Els dos equips han eixit en molta tensió defensiva. Jo crec que això no va encara condicionar el que és el partit. Després veurem algun que altre baixó físic, no és normal. Les rotacions pense que van a ser decisives. Ahir tenim avantatge. Bueno, de moment, el quintet del Porinbeni és un quintet no tipo, sinó més bé adaptatiu a lo sí, que, bueno, però ells de, de rotació van a tindre Ximo Ródenas. Un altre de 24 segons, també, agotada.
Joan Hernández. Rafa Llopis amaga en el llançament exterior. Al final està seguint un partit, de moment, els dos minuts, de molta defensa. Molta defensa, molta. Sí. Bueno, es veu en la cara, en el rostre del jugador, la tensió. Ja ho era, ja es feia palesa al calfament, no?, els jugadors. Probablement s'haver esponjat en una ulla i no s'haver ni enterat, no?, la tensió que tenien a la cara, no? A veure, Rafa. A mi el que em preocupa és el que van veure l'any passat en la fase final. En partits de tanta tensió van baixar molt els percentatges de tir. Esperem que avui no siga aquest dia. Bueno, no hem d'oblidar que així, perquè la gent ho sap i la gran majoria del públic ho sap, el que està jugant-se és l'anar a una o altra seu de la fase. La fase la tenim assegurada. Els dos equips estan classificats. El primer o el segon. Els dos estaran lluitant per l'ascens. Per tant, avui és l'honor de guanyar i d'anar a una fase campió de grup diferent. Cerdán de 3 fallant i recuperant qui? Ahir n'hi ha que tindre més tensió. Més tensió en agafar rebots. Rafa Llopis. És a Javi Soler. Javi Soler fent la seva encernada pròpia. Però fallant i recuperant-ho, finalment. Massa forçat. Però mira, valor nostre. Però sí, Javi Soler hauria de ser agressiu. Hem de veure el Javi Soler dels partits grans. De la fase de l'any passat va ser espectacular. Ahí tenim a Rafa Llopis. Rafa Llopis intentant-se fer lloc, pegant-se la internada, pegant les voltetes, llançant i fallant. I de moment això, Rafa Llopis amb moltes ganes. Però poc en sé. Però ja és significatiu. Esta era un poc més difícil, l'anterior que ha fallat sí que era més fàcil. Però té un cert avantatge en certs centímetres i està buscant atacar. Bueno, tenim ahí a José María Torres. Torres, que és el director d'orquestra d'este Refitel, perdó, és Carlos Cerdán, ara el que fa l'internada. Combina ràpidament amb Kelvin. Passes. Passes i baló per el Primbeni. A veure, algun ataquet un poc més ràpid. Menejar el baló. Quantíssima expectació en el pavelló municipal, quantíssima expectació en este Isma Cantó Fòrum. Tant costaria, César, dir-li Isma Cantó oficialment això? No és el moment, perquè ara mateix podríem parlar molt i debatre. És un pavelló municipal, no sol és del bàsquet, i per tant... Qui porta gent així? No, de dir que no és el moment, però que podríem a favor, evidentment, hi hauria molt més gent que en contra. Bueno, Rafa, de 3, gol! A tauler també val. Encara que no siga estètic, encara que no siga lo habitual... Ja li tocava, perquè... El tauler li tocava, també. Les dos que ha fallat estaven ben tirades, i aquesta que no estava tan ben tirada era que ha entrat. És curiós, però aquestes coses passen. Tanto mal canto a la Fuente que al final se moja. Rafa Llopis acaba bañant-se de ple. Me acabo d'entrar ahí. Llança de 3, també, el Giri. Ah, a córrer. Uf! Massa vull que ho corri. El pas ha sigut roïn, eh? Sí, exacte. Però m'agrada que els pivots, que espera, puguin córrer al contraatac. Nacho, entra Requena. Entra Requena per Joan. Ara farà de base pur Javi Soler. Diguem que ara equilibrem un poc més el quintet. Hem iniciat un quintet molt alt, com deia Pau al principi. Ara tenim un tirador pur i un jugador que pot analitzar uns contra uns. A partir d'ara, oficialment, anem a tindre més recursos. Carlos Cerdán combinant, en este cas, amb Pau García, intentant agafar la volta. Les mans. Molt ben de fes, però li ha fet falta. És que ahir Rafa Llopis no anava en les mans baix. Està molt ficat, eh? Sí, ha ficat una intensitat molt gran ell mateixa. S'està fent pols, eh? Sí. 4 minuts 10, que ho ha donat tot. Nou canvi en les files del primer, i ha entrat Alejandro Terrades per Rafa Llopis. És Cerdán. El Bisbe Bàsquet està canviant en tot. Cerdán, que sabem de la seva qualitat, amb el base, que llança de 3, que erra el seu baló, però que recupera Unai Zamora amb una important física, amb una important presència física, volíem dir. És Alejandro Requena, ara, el d'Oliva, que sabem de la seva qualitat, combinant amb Alejandro Vera, amb Unai de 3,
Ferro i fora. Baló per al Llíria. És Cerdán. Ahí n'hi ha que parar-lo, bé. Ben parat. I demana sempre prou directe. Cerdán, que tantes vegades s'ha comentat si era un possible jugador del primer i en alguna temporada. Esta és la que més prop ha estat, sense dubte. Però finalment va decidir jugar en Llíria. Però em consta que va estar molt prop de fitxar per Unis pel Bàsquet, no? Bueno, era una opció, evidentment és un dels millors jugadors de la categoria. Probablement a Llíria no era un jugador que li feia tanta falta per allò de l'acumulació de jugadors com Víctor Pérez i Ximo Ródenas. Però bueno, amb ell, acumulen més artilleria exterior. Claro. I a nosaltres, pues, bueno, no és que tinguem un equip fluix fora, eh? Bé. Molt bé, tercera ja, recuperació en 24 segons de possessió. Sí, estem esgotant possessió, això és important. Sí. Estem fent els que menegen molt el valor, no estan còmodes. En 5 minuts anem 3-2. Sí, exacte. Però això no ho he vist moltes vegades, eh? Poquet. 5 minuts i 3-2. No, i a part, 3 voltes agotats en 24 segons. Que si agoten una en tot el partit és... Ja és una bona defensa, també. Clar. I ara 3 en 5 minuts. Està molt bé. És Alejandro Vera amb Unai Zamora. Unai Zamora amb el d'Oliva, amb Requena. Semblava que li portava el valor. Finalment, qui el recupera aquí? El té, finalment el Llíria. És, en este cas, José Ignacio Maté. Maté amb Torres. Torres que relaxa un poc el joc quan es sentia el Mediterrani de la Fúmiga. Torres que llança i Torres que insisteia. Estem diferent en Next, els bloquejos directes, que no hem vist aquesta temporada, la veritat, que és que quan juguen el defensor més prou del baló, vota en el bloqueig directe. I ara el que comentàvem, no? Amb Requena, més capacitat ofensiva, tir, amenaça més en el tir, li van a defensar més pegat. En aquest cas, li ha tret la falta a Torres, no? És important, no? Les accions ofensives de Requena per a, bueno, un poc equilibrar el joc interior-exterior. I entra Liam, que està sent un dels jugadors més en forma dels últims partits. I Víctor Pérez. I Soriano també ha entrat. I Borja Soriano també per Vera. Dos jugadors dels que acaben d'entrar, dos exjugadors de Llíria, per cert, tant Borja Soriano com Liam McKirk i també Alejandro Vera, exjugador, i Alejandro Mesa, exentrenador de Llíria. I després Marc Rodilla, de Llíria. Efectivament, al igual que son pare, natural de Llíria. Molt bé el rebot, Soriano. Entenem que en les categories molt inferiors jugaria en Llíria, no? Però molt inferior seria. Molt inferior, no? Sí, va estar un poc, després se'n va anar a Fuenlabrada i després a València. Bueno, valor per a... Bragandia. En Alevichu a Banyíria. I quan no saps algo, li preguntes a Pau Fuster i t'enteres de com funciona la sub. Javi Soler amb Alejandro Terrades. Terrades amb qui? Amb Requena. Combinació d'Alejandro, és Borja Soriano passant per Liam McKirk. Ara Javi Soler! ¡Wow! Quin triple! Estes són les que li agraden al Proinveni. I a l'Isma Cantó Fòrum i Ximo Ródenas es prepara per entrar, eh? Sí, sí. Ximo Ródenas, que té un desdís de la mà esquerra amb Benach. No és... Per Cerdán no va... No, van a jugar, en els tres xurs. Jo tenia curiositat per veure com pot funcionar una tripleta de jugadors que necessiten la pilota per a ser importants. I a veure, Víctor, què ha fet en ells per a que això li rentabilitzi d'alguna manera dins del que és el joc col·lectiu, no sols en la part, en la faceta de producció ofensiva. És curiós, estem parlant de tres jugadors que per si serien màxims anotadors en qualsevol equip i ara mateix estan jugant junts en el mateix 5. Doncs ahí tenim a un d'ells, a Pérez, a Víctor Pérez. No. El parà... Ese parà és un regal. Crec que l'aguanta bé, no? Apareu la repetició. Mira, ahí teniu la repetició. Què vos sembla? No, per a mi no falta. Jo crec que no. Mira, ahí la tens una altra vegada, per si acas.
Ahí, ahí, cuidado, que sí que no, que voy. Pam. La busca no. Víctor Pérez realmente, ¿eh? Bueno, es que es un sí. jugador. Es inteligente. La busca moltíssim. Ha de Ingiri, totalmente. Falla el primer. Víctor Pérez, també d'una fill i per tall d'una nissaga de jugadors, son pare, José Pérez la Piedra, jugador important de la, del Gíria de la dècada del 80-90, i igual que el germà, Josep Pérez, jugador de la Pedrera del Barça. De hecho, Josep Pérez crec que va ser el jugador més jove en debutar en el Barça, en la CB. Recuperava Andoye i l'anotava per a sumar-hi més 2-7-6 per al primer, i ara és Alejandro Requena. Alejandro Requena, bueno, rápidamente un de, está entre tres tres choves ahora, tres. En ataque. No puedo pitar esa. Yo pensaba que te iban a pitar. Recortate un poquito el brazo. Podía ser, ¿no? Sí. Podía ser. No sé si en la fuerza suficiente para llevarse China, pero. Podía ser. Pero a mí no es. Pero desde la objetividad o desde la pasión. No, porque la Mune en Doyes estaba bien echado. Com es diu Endoye? Qui sap dir-me un? Suliman. No, Suliman. Jules. Suliman, Jules. Endoye. Bona liant. Molt bé, molt bé, molt bé. Vale, tanquem ja el rebot. Me cago. Doncs pues mira, Endoye el recupera. Però un dels grans també d'este refit del Basket Lliga, com era Ximo Rodenes, que falla el seu llançament de 3. Molt poca puntuació en este primer quart. Bueno. Cuidado en Ximo Rodenas, que se le duelen muy bien este sistema. Sí. Yo creo que es positivo la poca puntuación en este cuarto para el primer. Sinceramente, lo pensé. Porque yo creo que tiene más fondos de armario el primer que el Giria. Y aguantar los primeros compasos en, un baixa, en una baja anotación para Giria puede provocar que arribe ese tercer cuarto famoso, o incluso el último periodo, y el Unispe el Básquet. Doni se passa endavant. No sé si esteu d'acord. Bueno, avui és que és un partit especial, eh? Avui, avui claro, qualsevol sí. cosa que hagi passat durant la lliga regular no pot ser símptoma del que va a passar, eh? Per tant, de moment el que estem veient és un partit de màxima tensió, molt físic, i que realment l'encert és mínim, no? Això ha de canviar? Pues, probablement, però fins i tot estan fallant els tirs lliures. És un partit que ara mateix acaba d'arrencar, com aquell que diu. No estem veient encara jugadors inspirats. No podem dir que qui és el millor jugador de cada equip perquè no, no han hagut opció. Ahí teníem a Liam McGeer, que este sí la nota. Que este sí el suma, que este sí el posa en el lluminós. Ara sí anem 8-6 per al primer, i és Víctor Pérez. Tornarà Joan a la pista ara. Sí, va a donar... Ni donarà descans a Javi Soler. Sí, molt bé, però ara el que està jugant Salomón Ndiaye. Salomón, està ben dir Salomón? Salomón? Suliman. Suliman, Suliman. Suliman. Alejandro Terrades. Ah, eso es que no es per fallar. Recupera molt bé Requena. És ell el que porta l'esfèric molt cobert per Borja Soriano. Ho intenta per darrere. Ràpidament amb Terrades, Terrades de 3. Ferro y fuera, balón para Giria. Ojito que tenéis nada. Es 1-1. Es 1-1, ¿no? 1-1. Contados 1-1. Bueno, espera, porque acaben de anotar un triple espectacular de Víctor Pérez. ¿Están contados 1-1, Raúl? 1-1. Se me ha escapado alguno porque hay mucho niño, de lo cual nos alegra, ¿no?, que haya tanta gente joven viendo el baloncesto. Seguramente sean más, pero 1.418 personas hoy en el pabellón. 1.418 més que el dia de Baskonia. Ah. Bueno, ara està per davant. Bueno, i estem en els minuts de major incertesa, no? De Requena la mateixa ha preferit donar-li a Terrades per a que tirar de 3 quan ell és millor jugador en aquest aspecte. No estem trobant via lliure per anotar amb facilitat. Ens està costant moltíssim, tan sols dos triples i dos tirs lliures, la qual cosa denota de que ara mateix el provinvent està sent molt ben parat en el joc interior perquè no hem aconseguit anotar a la pintura. I per contra, en Diaye ja porta dos cistelles baix de l'aro després d'un rebot ofensiu de tirs lliure i en un pick and roll que s'ha deixat caure després de que Borja Soriano votara sobre Víctor Pérez. Aleshores,
ara mateix és el moment per dir-ho d'alguna manera on el Giri està més còmode i el Proinveni no està trobant encara el jugador franquícia que el porte cap a la posició ofensiva més alta. Sí. Bueno, serien de Ayel, que Jansen des d'eixa zona de tir lliure tenim a Víctor Rubio en les seves pantalles i al costat Cardo Cerdán. Llançaran de Ayel. Suleman. Mirates dos. Ah, no, per a Borja Soriano. El Giri ha fallat els quatre tirs lliures que ha tirat. Sí. I últim minut, entrem, del primer període. Últim minut del primer període. Bueno, ahí Ramos pot tapar a Liam, no? Ahí Liam no va tindre tanta opció, no? Ahí sí, a veure, Liam és més fort, però Ramos és més llarg. Més llarg i els braços molt llargs. Sí. 8 segons. 8 segons, sí. Estem passant sobretot molt mal. Ui, quasi ferro i fora, valor per al Giri, és Ximo Rodenas. A nivell ofensiu no m'està agradant gens el que estic veient. Rodenas combinant amb Ndiaye, Ndiaye que ho intenta des de la pintura, però que falla, valor per aquí, valor per a finalment... Per a Giri, a Giri. Ara tenim problemes en el rebot, amb l'entrada d'Ndiaye. S'ha notat, no?, en aquest aspecte. Sí, s'ha notat prou quan ha entrat. És un jugador que és molt ràpid, es maneja molt bé al rebot ofensiu. Intensitat. Sí, està sent el factor diferencial ara de Giria. Ximo, que ho intenta, ràpidament en Diagui. Les caigudes ràpides. Una altra volta, també, la mateixa. Bueno. No. Soriano està buscant botar el 2-1 o fer un flash yard i està castigant-lo molt en les caigudes ràpides. Ja és la segona vegada que passa sobre el Diallo, no? Estan soltant bé el baló a ell. Un altre passe mal donat. Jovi de 3! No, sí, és que... Sense fortuna! No, nosaltres estem això, passant molt mal i al final estem fent tirs forçats. Sí. Que no entren i ells ara estan molt bé en el rebot ofensiu, defensiu. Final del primer període. Final del primer quart. 8-13 per al Refitel Bàsquet Gíria, Club Esportiu Bàsquet Gíria. Jo li demanaria, ja que estem ara parats, a veure si els nostres realitzadors, amb el càmera i van, poden ensenyar-nos les copes. A veure si ens estan sentint-nos els realitzadors i el nostre company per ensenyar-nos les copes. Bueno, ahí tenim a la penya del Bigotet i em consta que estan ja enfocant-les, perquè les tenim molt proper de nosaltres. Mira-les, ahí les tenim. Jo volia fer una apreciació. Jo, sincerament, guanyaria per estètica o la més gran o la dels tercers i quarts. La del segon, com a que no és tan bonica. Va dir la Champions. O la primera o la del tercer i quart, que més cookie, no? Però la segona és com a... Bueno, jo les veig igual, les quatre, eh? Ja. Yeah. Sí. Tamany. Exacte, són iguals però canviant de tamany. Sí. Bueno, pues eso... El tamany no importa. Les xicotes són molt cookies, són ahí molt bé, la gran, i la de mig és com... Es queda enmig. És com el germà mitjà. No ni xitxa ni llimonà. Sou germà mitjà, algun de vosaltres? No. Sou germà mitjà? El menú, no. De quatre. El major. Jo el menú. El menú, jo sóc el menú. Bueno, el germà mitjà, que és ni frío ni calor, pues lo mateix. És el companatge, no? És el companatge. El companatge. Claro. Bueno, hi ha companatges molt bons. Al final. Sí, sí. Bueno, va. Bueno, el tema, no? El tema. Hem de canviar, perquè fija't que el que dèiem, no? De 8 punts, 2 triples, això vol dir que Giria al marge, això 2 triples, s'ha deixat tirar, s'han tancat molt dins. Víctor Rubio és conscient i ho haurà treballat que dins és on més mal pot generar l'equip del Proinveni. Per contra ells, que venien amb la vitola de que havia que parar molt la seua triple amenaça de fora, Cerdán, Pérez i Ximo Ródenas, pues realment el que han fet és la doble lectura davant de la,
de la defensa del Point Beni, la reacció lenta de deixar-se caure ràpid, ahir en Noia ara mateix és el màxim insistidor del seu equip amb 6 punts. 6 punts. Dos canastes, dos cistelles fetes de la mateixa manera en aquest pick and roll i dos en un rebot ofensiu. Ara sí. És el que tindrien que canviar, no? Ser un equip, pues això, que sobretot passe millor. El passe ha sigut, no sé si fruit dels nervis o de la defensa d'Algíria, una de les qüestions tècniques que pitjor ha eixit en aquest primer quart. Borja Soriano fent el seu espai. Grandíssima eixa mitja volta. I així, el que estàvem parlant. La primera. Sí, si en castellà es diu bandeja, en valencià el que acabem de viure és una safata. Sí, senyor, una safata, no? Sí. Però no d'avió. No, però bueno, té igual. És el Giri el que ho intenta ara de 3. Wow! Anotant Ximos Ròdenas. Molt bona aquesta de Ximos Ròdenas. Ara comencem buscant. Soler. Altre. Soriano, perdó. Una altra vegada. Soriano, Joan en Soriano. Soriano en Hobby de 3. Uf, quina bomba era aquesta. Havia baixat en neu. Sí. És Víctor Pérez. 10-16 en el Lluminós. 8-55 ara mateix. En el temps és Víctor Pérez amb la tranquil·litat i la soledat màxima. Joan s'ha quedat penjat en el bloqueig. S'han queixat d'una possible falta, però no res, no s'ha castigat en un triple. A Víctor Pérez no li poden passar els bloquejos per darrere. No, ja. Joan Hernández amb Liam Bakir. Liam ho intenta sense fortuna. Què ha pitat? No m'entén la vista. Falta en el rebot. De Marco Alejo. Ells estan traguent molt els braços, estan lluitant molt els rebots. Clar, saben que ells tenen que guanyar el partit en defensa i van a lluitar o mort. De moment no han consentit que el proïment estigui còmodo al partit en la pintura. Això és mèrit també de la defensa del Giria. Bueno, serà valor per al Proimeni, serà valor per a Joan Hernández, que traurà des del fons per a Unai Zamora amb Liam Akir amb Borja Soriano que juga amb Jovi Merencio que alça el cap, que veu a Borja. 5 segons. Borja ràpidament amb Joan de 3. Recupera a Ximo amb Víctor rapidíssim amb Alejo. Quina joc més ràpid per a que Ndiaye acabi sumant de 2. Molt bona transició, molt bona. Està jugant molt bé, Iria. Sí. Molt bon atac del Refitel Bàsquet, Iria. Per a sumar un més dos i posar-se 11 per damunt en el Lluminós. No, de moment, la defensa de Iria espectacular. I ara en el Doi estan trobant molta avantatge. En transicions o caigudes ràpides. La velocitat del Noi li està donant molt. Sí, ja està en 8 punts. No és un jugador que no és un simpul, al revés. Podria ser fins i tot per la seva rapidesa un 3, però bueno, quan està dins sí que es comporta com un 5, sap jugar-la, és jove, però bueno, en aquest aspecte Víctor l'ha modelat, l'ha sabut portar cap a lo que ha de fer, ser ràpid i després pensar, reiterar-ho, buscar el millor tir possible. Ara mateix peca un problema que l'atenció està podent-li. Pot ser el de jugar en casa, que diem que era un factor a favor, ja no ho és tant en moltes ocasions, perquè ara és l'altra cara de la moneda, no? Està hipertensionat, en ganes de fer-ho també, que no deixen les coses. Ara mateix el problema està empenyant-se en resoldre des de fora i ahir no som l'equip que sigui capaç de generar el tir ràpid, no som el Giria. I per contra el Giria està equilibrant més el seu xoc, està trobant en Ndiaye i quan no el troba i tenen espai, doncs Víctor Pérez i Ximo han sabut fer dos triples, no? Aleshores, ara mateix, ells estan trobant l'equilibri del partit, estan mirant-se millor en atac i en defensa, estan tancant-se i el Proimeni haurà de buscar el seu camí per entrar en el partit. Evidentment, conforme estem, no estem fent el que toca. És Borja Soriano amb Joan Hernández que alça el cap, que veu el joc exterior com ningú, que llança de 3 i que no encerta, però molt ben recuperat per Borja.
Rebote y llançament de dos, 12-21. Detalla distàncies de l'Unix del bàsquet. Amb aquests tirs no sé jo si... No són indicatius. Sí, sobretot perquè Joan ara mateix no és el jugador de l'any passat. El seu nivell d'encert no és tan bo. Si estiguera com el partit de Llíria l'any passat, així que va fer 35 punts i una barbaritat de triples, sí, però... Joan, esta temporada no està... aquest jugador. Liam McKeel, que amb mitja volta i anotant-la. I volava de per enmig una Izamora. Toma i daca ara mateix. Sí, exacte, 2-2, així de canastes ràpides. Però clar, n'hi ha que defendre una altra volta nosaltres. Endiaye en Alejo. Alejo que entra molt còmode. Entrarà Vera. Sí, perquè... Borja Soriano està patint molt en defensa. Sí. En atac ara ha aconseguit anotar dos cistelles. És que en Borja tenim el problema de que conforme juga Llíria, clar, si es queda i no es despenja, tenim problemes per a parar en Diallo. Sí. Fica que en Diallo està ja desbocat en anotació, no? Quan és un jugador que no està en el registre, no? I queda molt de partit, però és que conforme estava Borja quedant-se en el tirador, en Diaye va posar-se morat a fer punt. Falla el primer Alejo, Marco Alejo. Marco Alejo Montilla, 22 anyets. Qui els pillara? Va pel segon llançament. El alero del bàsquet Llíria. Ho intenta de dos. I este sí. També l'ha tirat a tauler. No és habitual, no? Ha tirat els dos a tauler. Ho hem dit molt poques vegades. És mal tirador, no? Perquè l'anterior també ha anat molt fort. Ara anem a veure Vera. Evidentment, a Vera. Passes. No, falta Natal per rodejar en el cos. No, a pitar passes, a pitar passes. Jo penso que primer era falta, no? Pensava que havia pitat falta en atac. Se'n va en Diaye. Felicitat per la seva grada i per Víctor Rubio. Ho ha fet molt bé, molt bé. És Carlos Cerdán, que marca jugada. Banyes a baix. Cerdán en Chimo. Falta. Pues... no sé si és la segona o la tercera, eh? Crec que sí. Segona. L'haurà d'aguantar, no? Perquè el partit està posant-se en una línia un poc complicada, no? No estem a gust a la pista, no? Ells en el pick and roll a partir d'ahir ja estan generant moltes avantatges, no? I trauen falta o... Ai! No, és fora de Cerdán. És fora de Cerdán. No sé si tindrem una repetició, però m'ha semblat fora de Cerdán. A mi també. Finalment serà való per al Llíria. És Alejo, Marco Alejo, amb aquest jugador grandíssim, Rubén Ramos, de nou, amb Carlos Cerdán. Cerdán, que té a la seva dreta Chimo, però que ell decidís fer-ho ell tot per a no anotar i per a que recupera Unai. Unai amb Jovi amb Joan Hernández. Joan Hernández ràpidament amb Izamora. Izamora, que veu la Vera, que fa un espai. Való per a... una possible falta també a Vera, ahir, molts braços. Vera ahir ha de ser més intel·ligent, ha de jugar-li un poc més. Sí, carregar-lo. El tir no estava treballat i ha volgut acabar massa ràpid. Hauria d'haver fet un bot agressiu ahir. És Jody Merencio en l'atac, és Joan Hernández. Joan Hernández que veu ràpidament aquí amb Unai Zamora. Unai Zamora que busca la seua també. Sense fortuna, valor per a Carlos Cerdán. Carlos ho intenta de 3, ràpid, per a que recupere de nou el jugador de Villalonga, que recupere Unai Zamora. Unai Zamora, que sap com ningú com jugar este tipus de moments. Joan Hernández, que per davant, a Vera, fent el bloqueig. Combina amb Jovi, li queden 5 segons, i esta sí que entra. César, ja ho pots dir-ho. Sí, no, ara...
Ara va arrencar... Don Vicente Merencio està esperant sempre estos moments. No, no, no vull dir-ho, però vaig dir una cosa. Esta cistella és mèrit compartit, no sols de hobby, sinó de la pantalla que li ha fet Alejandro Vera. Amb Alejandro Vera a la pista podem tindre més ossos d'este, sobretot ara que no està en dialle, i ells baixen molt en quant a poderiu ofensiu i defensiu. I intensitat també baixa ahí. Hem d'aprofitar este moment, eh? Ells tenen un 5 en el qual es poden fer més mal. Ahí está Carlos Cerdán, de nou. Falta. Fent-ho tot ell, però la rebut la falta, evidentment. Bona falta. És bona falta. 16-24, més 8 per al conjunt valencià. I entra Marc per Joan, ara. Moments de rotació per al primer Beni, també. És Mate ara, Juan José Ignacio Mate, combinant amb Cerdán, que disputa de molts minuts esfèric, amb Torres. Torres ràpidament, molt bona ràpid ajuda, i molt vertical. No. No es falta. No, jo crec que ara no, eh? No es falta, no. Estaven els dos... Estaven els dos en els braços molt ben alçats. S'equivoca ara mateix l'àrbit des d'encontre. I segona de hobby, dos seguides. Manos arriba, esto es un atraco, canta la peña del Bigotet. I ja estem en bonus, eh? Per una falta de Llíria. El rebot. Efectivament, el segon no ha entrat, rebot per al Primeni. És Javi Soler, que es fa un espai, que combina amb Unai. Unai tenia moment per a poder llançar, però decidís no fer-ho. Más rodilla, a veure amb Javi Soler. Javi Soler, que es fa també de nou un trosset per a poder llançar, ho fa finalment Vera. És això, hem de clavar el valor interior, traure-la, menetjar-me la pilota fins a trobar bons dits com ara. És la primera volta, no?, que fem una circulació completa. Sí, ben feta, al costat de costat. Canta por ellos el pabelló, ara és el moment, també. Passes, recuperació. Molt bé. A veure si es clavem. Ahí tenen a part de la penya. Sí. Senta, senta, a veure. A veure. Sí, la senta perquè les faltes. Se m'ha costat, té dos faltes. La fatiga també, penso que no és mal canvi, encara que... Bueno, hem de continuar restant diferència per a començar la segona meitat molt picats al partit. Valor per al Primeni, el Marc Rodilla. És Marc amb Terrades, Terrades amb Marc. El Marc, que fa la seva internada, combina ràpidament amb Terrades. No pot pitar aquella falta i està no. No pot pitar esta falta. Quan acaba de pitar una falta en l'altre costat, que és risa. Bueno, ja nota el Sikirian. I ells responen en canasta. Bueno, hem de concentrar-nos, no? Claro. No hem de fer d'això un drama, perquè aquestes coses poden passar. Deixem-nos de pensar en els àrbits. És que... Les faltes estan seguint un poc... Ara està avisant Alejandro Mesa de tècnica. Ara, ojo, perquè en el dialle nosaltres estem en un equip molt baixet. Molt baixet ara, sí. Ja, però... Puguem ajustar millor en les caigudes, no? Ja, Terrades té més mobilitat. Més mobilitat, exacte. Javi. És un dels jugadors que està dins del parquet. Ara és Marc Rodilla amb Alejandro Requena. Alejandro Requena té tot l'espai del món! I cap a dins! Frank
Jaume Requena ara. Li han apuntat la cistella, li havien apuntat la cistella al tir en el marcador. Sí, no? Ara sembla que ofensivament en un equip més baixet anem a tindre l'oportunitat de ser més ràpid. Anem a veure com ajustem en el viatge. A por ellos, canta el pabelló. Ahí tenim a la penya, ahí tenim al pabelló, ahí tenim a tot el món cantant. Tot el món animant a este primer en el bàsquet de dia. És Víctor Pérez. Canvi, molt bé. Víctor Pérez, per el joc exterior. És un dels Torres. 5 segons. Rapidíssim. Bueno, molt ben fet, també. És que... Ai. A l'interior, una altra vegada. Terrades, fent-se un espai molt bé. I falta, 2-1. I possible falta, també. 2-1. Però és que... Anem a tranquil·litzar-ho, no? Això no em passa. Bona, Unai, bona mà, baix. I en bons moments de joc. Bueno. Alejandro Requena. Alejandro Requena. Falta personal. Alejandro Requena acaba de fer-ho. Aquí t'ha falta personal. De 9 metres, lo menos. Falta personal de... Mare de Déu, el que acabem de viure. Baló nostre, eh? Sí, sí, sí. Alejandro Requena acaba de fer una locura. Acaba d'alçar ells soles a 1.200 persones en este pabelló municipal del poliesportiu de Gandia. Ahí el tenen. No se ho pensa, no li fa falta. Llança des de fàcilment 9 metres perquè amb tota la soltura, tota l'estètica i tota la bellesa del món entre ixe triple per a posar un 26-29 a falta de 2 minuts i mig. Del segon quart de la primera meitat, en el partit que estem vivint, decisiu per saber qui serà el primer equip d'esta conferència. Bueno, hem trobat el camí, curiosament, sense el que és els nostres jugadors més imponents en centímetres, sense Borja Soriano o Rivera, perquè amb això hem equilibrat molt millor les avantatges que estava adquirint Llíria en les caigudes, en els blocs directes, en les penetracions i també en atac hem aconseguit equilibrar més el joc i sobretot l'encert de Requena, no? Al moure més ràpid la pilota, Requena ha tingut opcions i si aquest jugador entra en fase anotadora va ser complicat per a Llíria, no? Perquè nosaltres no solen tindre els punts fàcils que poden tindre ells del perímetre, però Requena ja ha demostrat que és un anotador que de vegades pot ser-ho i fins i tot compulsiu. Anem a veure si amb aquest 5 som capaços de competir-li de millor manera a un Llíria que de moment és el que ha marcat ritme amb el seu joc defensiu interior i amb el seu joc ofensiu de bloqueig directe. És Unai amb Marc Rodilla. Marc Rodilla amb Unai. Amb Requena, que amagava, però que acaba llançant. Bueno, se li va amb el disc. Uf, s'haurà pogut fer mal, eh? La caiguda. Jo m'ha fet mal, que és el pèl·lva. No l'has de veure-ho. Ara estem molt agressius en el rebot ofensiu. Sí. I gràcies a això, dos faltes seguides d'ells. Bueno, serà valor per al Proimenionisme. I encara no estan en bonus, diríem. És que n'havien fet pràcticament una falta. Nosaltres ja estàvem en bonus i ells portaven una, sols. Que se besen, canten al moment de Víctor Rubio amb l'àrbit. Havia de passar. Com diu, Fuga Fúmiga, havia de passar. Això ha passat tant de voltes. Entra ara l'alcalde al pavelló. Bueno, és Unai Zamora amb Terrades. Terrades amaga el llançament exterior, però perd l'esfèric per Alejo. Alejo, rapidíssim. Alejo, que no perd, però que sí que perd. Baló per a Marc Rodilla. Dos accions molt precipitades per dos equips. Marc Rodilla, Unai Zamora, que balsa el cap que té per dalt costat.
Alejandro Requena, que fa la seva internada. Vale, vale, la canasta. Recupera Terrades i més dos no. Va a la cistella, va a la cistella. Crec que... Val o no val? Sí, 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 ha tocat, havia tocat el tauler primer. Sí, ah, és falta de... És canasta de Requena, entonces. Sí. Val, la cistella, més bueno, dos. De totes les formes, Terrades ja havia anotat. Ja l'havia agafat, també, exacte. Pues un baix. Bueno, i hem de fer-nos ressò també de que esta remuntada ve amb un mar rodilla en la posició de 1. Sí, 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 exacte. Això és important per a un jugador que bueno, que en principi no és I, de jugadors... I Terrades li està guanyant la partida en Endoye, ara. Exacte. Està agradant-me molt mar rodilla perquè està donant-li molta serenitat en el joc i llegint molt bé, eh? Sí. Mola de Zamora! No està abusant del bot, com està fet abans. Això sí que no. Alejo, rapidíssim. Mare de Déu, el que acaba de fer Javi Soler. Semblava que ho tenia completament tot Marco Alejo. Jo anava a dir... Però Javi Soler estava ahí per a frenar eixa jugada, eixa contratampau. Anava a dir que no feren falta, que deixen anotar i ja està. Però mira, ha sigut millor, perquè veia el 2-1, l'ha fonat. Home, vale, bé. Estem en el millor moment del primer i s'ha d'aprofitar. És Marc Rodilla amb Soler. Soler amb Unai ràpidament amb Requena. Requena que mira a qui pot combinar i és Marc Rodilla, el jugador de Llíria, que llança de 3. Que ferro i balón per aquí. Ai, llàstima, l'havia tocat Soler. Víctor Pérez. Molt bé, Terrades. Va buscar-hi la falta, segur. Va buscar-hi la falta. Sí, perquè si és falta són dos tirs lliures. Ai. Cerdán de 3, que vale, no encerta. I falta de Unai. De Unai? El rebot. Ostres. És la primera falta, eh, d'un gladiador com Unai. Un gladiador com Unai, molt bé ho has dit. La veritat que és una locura de partit, eh. No anem a negar. Està xulo, està xulo. Serà en Diaye. Suleiman Ndiaye, que anota el primer. No se li ha vist especialment nerviós, la veritat. No, està tranquil·let. Ara veurem. Segon llançament. Ahí tenim el segon, també. Cap a dins. Tranquilito. I tens mort. Com diuen ara joves, relajao. Relajao. Pau Fuster i Nacho Mañó entren dins d'aixem. Còmput i joves, encara. Jo, que soc jove. Encara. No ser banyús, tu també, no? Sí. Vaig a dir-te una cosa, però l'edat està en el cap. És un número. Totalment. Ja està. Tu també eres jove, Marc, ja. Una altra cosa és que siguen pares, però bueno, això és una qüestió biològica. Pot passar. No, i evolutiva. Mentalment em sent com un xiquet de 25 anys. Està molt bé. Això és conta. Però és que no sé si és positiu o negatiu, la veritat. Bueno, 25 anys ja ha començat a treballar. Depèn de com mires. Mentre paguen les factures... Bueno, un segon que tenim ahí les imatges a José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat, junt a Mònica Nogueroles i a Lídia Morán, la regidora d'Esports de Gandia, que al costat té a Victòria, a Amparo Victòria, que és regidora d'Hisenda, d'Habitatge, perdó, i també regidora de la variada del Raval. I si oblim ja, mira, hi ha alguna més bonic, mira, vaig a dir-ho, hi ha alguna més bonic que els dos número 3 junts, Ximo Mas i Jesús Naveiro, és o no? Es coneixen. Home, es coneixen, però moltíssim. Fa molts anys, això no té res a veure. Home, però podrien portar-se mal, però no, m'encanta que portin bé. Això era en temps passat. Era antes, no, ara ja no passa, no. Donem gràcies. Són independents els dos, no? Sí, van com a independents els dos, és de veres. Joan Hernández amb Javi Soler, ràpidament, queden 24, 23, 22. Sí, mira Requena. Requena! Oh, my God! Oh, my God! El que acaba de fer Alejandro Requena per
zona, pues triple. ¡Esa sí que es una locura! Alejandro Requena, ya está. Se pese a ir al... Víctor Rubio, ¡acoterador Requena! Estas cosas pasan, ¿no? No era mala opción lo que habrá dicho Víctor Rubio. Per, de alguna manera desbaratar la jugada es una cosa que son perses, però clar, lo que planteixes a la pissarra moltes voltes et gira en contra, no? Deixar a Requena, que està molt enxufat, que està a punt d'entrar en la zona psicològica, pues, bueno, ha sigut una mala elecció del defensor que l'ha deixat en massa espai. Qué barbaridad el que acaba de hacer Alejandro Requena, el jugador de Oliva, que este año está de forma... Y no vos extrañe... Ahora el mejor jugador de Luis Pérez esta temporada. No vos extrañe que puedan ver un caixa y un sobre Requena, ¿eh? Pot ser, sí. Y ahora ya empatemos el partido, a falta de 17 segundos. Y balón para Llíria. Balón para Llíria. 17 segundos. De la mitja part del segon període, evidentment. Un Requena que porta 12 punts, de 12 punts 11, s'acaba de fer quasi consecutivament. Tres triples, no ha fet 8. I li han anul·lat una cistella per falta de tal que pareixia que era. Y no es ahora, ¿eh? El protegís Alejandro Mesa. Sí, es fijar. Buena decisión táctica. El que pasa es que Jovi que tiene dos faltes. Ya, es el problema. Sí. Y hice la tripleta ofensiva, ¿no? Cerdán, Pérez, Chimo. Sí, sí, exacto. Y hice en 4 baixés, me sentí ayer. Ah, bueno. Sí, pero ahora nosotros también tenemos equipo para cambiar en todo. Víctor Pérez, Chimo Ródenas. Torres, Chimo Martínez, Chimo Ródenas, perdón. Cerdán. Y Ndiaye. Wow. Es Pérez. De molt lluny, també. Molt lluny, efectivament, vale. Recupera. I descans. Uf. Gran treball en el rebot i en la defensa de Terrades, eh? Sí, sí. Bueno, ha sigut el diferencial, Terrades. El final és segons 5 minuts d'este quart. Han sigut una autèntica barbaritat, una autèntica locura. Els segons 5 minuts han sigut, per lo que es paga una entrada en Gandia, per vindre al pavelló. Ja estan amortitzats. Hombre, el que s'acaba de viure és una autèntica locura. Ahí tenim les autoritats, tenim els aficionats, tenim el pavelló, ho tenim completament tot. Descansem un poc la veu. Sí, jo penso que toca la... Ells van a relaxar-se, van a posar-se a punt per la segona mitat. Bueno, conforme havia transcorregut aquest segon quart, ells 10-21 feia presagiar que podien tindre molts problemes. Molts problemes. I tanmateix hem trobat la via de punts mitjançant Requena, però no només això, sinó que hem equilibrat el xoc entre equip en un 5 baixet, en un 5 més dinàmic, és a dir, ens hem adaptat. Més mòbil. Això, el bo que té aquest equip, no? Que és capaç de jugar en tots els registres. No? Li ha anat mal imposant-se perquè el Giri estava tancat i no hi havia opció. Hem buscat un altre registre i ens ha eixit bé. No? Anem a veure si ara si som capaços de donar una marxa més i de ja amb cansant-se Giria no saber defensar o no poder defensar aquestes accions físiques que castiga Dins Vera o Borja Soriano. Uh-huh. Bueno, pues ho veurem en este segon part. Lo que anem a fer és descansar i quan queden, bueno, pues un minuteto per ahí, tornem en este partit en el que m'empata 31 entre el primer Unix Pelo Bàsquet Gandia i el Refitel Bàsquet Llíria. Tornem en uns minuts. En este pabellón municipal del Poliesportivo de Gandía, una cistella del Giria y intenta per la seva banda. El primer es Alejandro Requena.
Jugant, aquí, Amblíem, aquí, Amblíem, aquí, Cambera, a veure què ho intenta de dins. Ahí tenim la primera d'interior, així no ve. És que el noi te dona molta mobilitat, però és planet defensivament, sí, sí. Realment. En tots els contactes ni en Terrades podia aguantar bé. Per això Terrades l'ha pogut aguantar bé. Wow! I entra Faubel, Faubel, que no havia jugat encara. No. I un altre exjugador nostre, de Gandia, també. 39 anys, no? I entren cap a dins, bé, Gavi. A entrar per a fer-li una defensa en cego a Requena. 35-39, ha començat molt fort des de tercer període. Bona defensa. Wow, molt bé, mira, mira Requena. L'ha vist i cap a dins! Era falta. I falta, I possible falta, podia també, sí, exacte. Podria ser un 2-1, podria ser un 2-1 claríssim. Bueno, i estem davant. Curiosament, des de fa molts minuts del primer quart que no estàvem per davant, sí, i és curiós que ara mateix... Sí, des del 3-2. Sí. Este tercer quart comença de la manera completament diferent a lo que havia començat el primer i el segon quart, que és... amb jugades ofensives i anotant tots els equips a la primera opció. Endiai amb Soler, Soler amb Requena, falta d'aquí. Falta de Faubert. Falta de Faubert. Faubel. Un Vicent Faubel que, com ja havia comentat Pau, va ser jugador nostre. Quin any? Vaig conviure amb ell perquè el vaig entrenar en la categoria júnior. Temporada 99-2000. Va ser campió autonòmic júnior per davant de València Bàsquet. Va participar al Campionat d'Espanya amb el Gandia i bueno, era un dels jugadors destacats de la seva quinta, la quinta del 83. Oh. I la corbateta que ha fet ara així, mateix al sí. Llançament d'Alejandro Vera. Vicent Faubel. Faubel amb Víctor Pérez, este amb Cerdán. A veure, ara... Ve Unai replegant sí, la caiguda de Endoy. M'encanta que Pau li diga Endoy, Endiaye. Endoy, és que sí, és que té raó. Jo li estic dient Endiaye, però té raó que és Endoy. Pau sap molt. Pau sap més que ningú. N'hi ha que fer-li cas. Però Endoy en valencià s'enxufa, tio. Sí. A veure si t'endoy. Pues, Faubel que així per a defensar s'està donant anotació ara. 3 punts i ara 2 tirs lliures per a ell. El primer ja. Anota. Passa del diablo por viejo que por diablo, decían. I en Vicent Faubel també podríem dir que es complix eixa màxima, la nota primer i anota el segon. Ja poden xiular, ja poden parlar. Hi ha una dada estadística que no la vull dir per no agafar-la, però recordeu-se. Vale. A 23 minuts, després la diré, perquè crec que continua durant molta estona eixa dada estadística al casiller d'un jugador. Alejandro sí. Vera. No, sí, jo ja sé a què el referixes. Requena! Oh! Mare de Déu! Mare de Déu. Com està Alejandro Requena? Com està Alejandro Requena? Com està el de Oliva? Com està Alejandro Requena? Que autèntica barbaritat. 40-38. Molt bé, dos, arribant. Intenta, Molt bon atac de Llíria, sí, eh? Sí, molt ràpid. Ho intenta una... Mare de Déu, Requena! Era Requena. Era Requena. Que té les mans Requena. Què li està passant avui a Requena? Alejandro Carri Requena. Francotirador Requena. Està en la zona. I a Vinicius per defendre-lo, no? Mare de Déu. Vale. Bueno, ara... Ahí estava. Molt ben plantat. Uf. Has tallat molt. No n'hi ha que precipitar-se, no. Ara. No, relaxem la situació. Vale, ja està, pitar, farem el xoc. Ahir ha sigut errada rere errada. Sí, dos i cinc. Hem de ser més maus a la pista, no podem... És tercera de Vera. Que eixirà per... Han de controlar ahir les emocions, perquè han volgut trencar el partit, ara un atac ràpid i no... El partit és molt llarg. I entra Borja una altra vegada. Ara anem a veure, perquè en este tipus d'equip és quan tinc més problemes. No? Un equip molt alt,
però per contra més lenta a l'hora de tancar-se o de... Vale, es trenca la estadística de... Trenca la estadística. Què ha passat? A veure, 24 minuts quasi, primera cistella de Ferran al partit. Ostres. I el seu equip està en partit. O sigui que de vegades no fa falta que un jugador com està... Ahí, se n'ha així de dins. Ahí Liam té avantatge en Víctor Pérez de centímetres. Víctor Pérez, precisament, és el que té l'esfera i cara per davant, que llança des de molt... Oh! Què ha sigut això? A taula. Un coet així propulsat. No va super... De Elon Musk. Víctor és especialista en anotar triples d'estos, eh? SpaceX ha vingut al pavelló! Que ha explotat, Alixir. I entra Llopis. Que no entrava des del primer quart. Per Liam. I ara anem a tindre avantatge dins, eh? Perquè mira, Víctor Pérez defensant a Soler. Sí. Ostres. Però això no s'ha valgut en la primera meitat, eh? Este quintet, tipo quintet d'este. Era el baixet, el movible. No s'ha anat bé, vull dir, ara mateix... Evidentment, per rotació, ho hem de fer servir, però davant d'un gira més mòbil no s'han valgut tindre aquest avantatge de centímetres i de físic. És Vicent Faubel el que puja l'esfèric en el refi del bàsquet gira. I ara és Cerdán, és Unai el que va defendre Cerdán. És Cerdán el que llança de 3. Es queda curt, molt bé, molt listo, Unai. Ara Requena, que sap que ho té! Oh, ahí uno... Está enchufado, pero ahí era uno contra cinc. Se botejava en Doye, Víctor Pérez. I també s'ha fet bàsquet espectacle. Primer triple de Cerdán. No, estem altra vegada en els mateixos errors, quan tenim ara ese fotbol... El posen en zona, eh? Sí. Molt bé, Menechal. I va entrar Joan. Víctor Pérez. És que ara mateix estem sense un base pur a la pista, no? Necessitem algun base que llisga aquesta defensa tàctica de la 2-3, que, bueno, que amb Requena la pista la podem trencar bé, no? Sobretot també si estigui la Vera, però, bueno, tenim que era pur i enratxat. Ara... Podem trobar-lo... Ara és moment crític de l'equip. Bueno, ho ha sigut des de que ha començat el partit amb estos quintetos més grans, no? Sempre hem trobat solucions quan hem igualat un cop la dinàmica de Llíria, no? Bueno, anem a veure si el cansanci també fa que els centímetres comencen a ser importants i no que sigui Llíria el que es condicione en la forma de jugar en la pista. Bueno, serà el Giri el que traga molt ràpid. I 2-1. És que Soriano no pot en la mobilitat en Doi. Ja ens ha passat en el segon quart, la primera part. I més 7 Giria, possibilitat de posar-se més 8. 10-0 de parcial, ojo. 10-0 de parcial. Sí. Més 7 ara per Llíria, 10-0 de parcial, llança en Doye. Igual hauríem de tornar al quintet en Terrades de 5. No, anem a esperar, no? Hem de rotar també. Ese quintet ha tingut un gran desgast. Falla, menys mal que falla. I recupera Borja, és Joan Hernández. Joan Unai. Ara estan en individual. Ahí amb Borja. Borja de nou amb Joan Hernández. Joan Hernández combina amb Alejandro Requena. Alejandro Requena ràpidament amb Joan Hernández. Este amb Jopi de 3. No, aigua. Molt curt. I ha pitat fora? Fora. De Unai. Sí, haurà xafat. Nosaltres des d'ací no podem veure. No. Ens pilla prou lluny, la veritat. Sí.
Víctor Pérez, el que puja l'esfèric, el que fa el director d'orquestra del Llíria. Molt ràpid i molt excessivament intens Alejandro Requena, que deixa molt d'espai a Vicent Faubel, que suma un més 3. Vicent Faubel, 3 punts per partit, porta ara ja 8 en 6 minuts. I no sols això, amb un 23% de tir de 3, mai ha sigut la seva arma més important, no? Era més un jugador 10 contra 1, ara adaptat avui a posicions defensives davant de Requena, i com és un jugador veterà i molt intel·ligent, doncs, bueno, traguem-li partit als espais que li han deixat. 43-53, més 10 per al refit del bàsquet Llíria. Més 10 per a l'equip de Víctor Rubio. I el Llíria que es fa sentir en el Isma Cantó Fòrum. El Llíria que es fa sentir en este pavelló. Jo m'imagino que ara contrarrestaran els de la penya i contrarrestarà el pavelló. Estaria bé. Hauríem de podríem guanyar-nos a moltes coses, però mai hauríem de guanyar-nos a afició. Estant en casa, a festa, a ganes, a disfrutar, a estar dins, a apretar, no? Sí, sí, sí. Estic totalment d'acord amb tu, Marc. Això mai ens podem guanyar. A veure, va, vinga, Unai! Després del test mort, a veure com eixim. Estem 10 dalt, baix. 10 baix. Uf. Molt intens el Llíria. Sí, sí, s'ha costat treure el baló. Molt ràpid, vale. Molt bé, Rafa López ara. És Víctor Pérez. Víctor. Que dirigeix l'orquestra de Llíria, que ho fa i soles. Vale, vale. Però recupera Borja Soriano. És Jovi Merencio ara, amb Borja. Borja amb Joan. Anem a l'interior, a Unai. Unai. Unai de nou amb Joan. Joan, ràpidament. Al costat. Ai, fet un 2-1 molt agressiu. Joan, estem tenint molts problemes també en la direcció. Tant Joan com Soriano no han acabat de trobar-li el curs al partit. No? Pot ser que siga un partit incòmodo per a ell. Però de veres que... És curiós que els millors minuts han sigut en Marc Rodilla. No, és que Marc no aguanta tant la pilota. No? És un jugador que després solta més. Del bloc directe sol soltar-la. Ells ara estan clavant-ho tot. Anota de 3 el Llíria, es valor per al refitel, per al primer inici del base de Gambia. Què porten? 5 triples en este quart? 6. 4. No, no, sí, no sí. 2 Faubel, 1 Cerdán, Pérez, crec que 2. No estem còmodes a la pista. Ara és nostre el valor, però... Jo pensé que ara va Javi Soler per Borja, no? Per Unai. No. No sé el que aguantarem, eh? Sí. Però... no estem trobant opcions amb este 5. Ara 60 en Doi. Podrem... igual a Soriano troba avantatge a dins. És Javi, Javi amb Borja. I la pita baix. No. La pita baix? Sí. Estava alçant el baló. Ostres. Uf. L'ha pitat baix, per tant, serà baló de fons. Va, interpretació, però jo crec que està donant tres passos per tirar. Estàs fent-ho, exacte. Ni baix ni dalt. Estàs entrant a canasta per a tirar. Sí, sí, que és baix. Si és de Ximo Rodríguez... Sí, és baix. Perquè la finta. Està ben pitat, doncs. Sí. Doncs ja està. Està ben pitat, Rafa. Ja està. Nacho, que diu. Que diu Rafa, ara. Sí. Rafa Llopis. Bueno, valor per al primer mes, això sí. Bueno, hem tingut un momento Requena, anem a veure si tenim un momento Merencio. Jovi Merencio, va, has tingut una cistella. José Vicente. Que si t'esperem. Moment el que siga, però que apareguen que i, algú, no? I remonten el partit. Sí, tampoc ha aparegut Javi Soler en
en más ocasiones, ¿eh? Morén, pues mira, será ella el que traga de banda. Amb Borja. Borja Soriano, amb Joan Arcán, Joan Arcán. Soler, Soler de tres. No anota, recupera. Sí, ahora pues Soriano está fent mal en el rebot ofensivo. Sí, no está en día. Ya anava a dir. Doye no está y ahora mateix, pues suposo que... Ara té superioritat, clar. Tindrà que traure-li més partit al rebot. I també està un jugador no tan ràpid com en Doye. Bueno, equilibrem un poc, no? També ell va tenir que rotar i en algun moment nosaltres hem de tindre un equip que li vaig a mal. Rafa Llopis, Rafa Llopis amb Javi Soler. Javi Soler, que veu per dalt. Ahí era complicat. Ahí tenim molt difícil a replegar el baló. I recupera Llíria. És mate, mate amb Chimo. Mate, mate amb Chimo. Chimo que ho intenta. Són dos tirs. Pitjor impossible. Sí, sí. Sí, perquè havien controlat la defensa, però no han controlat el rebot. Se senta Cerdán. I Borja, i entra Terrades. Serà Ibarz. Pau García Ibarz. Anem a veure què fa Pau. Ells ara estan sense Cerdán, sense Endó i sense Víctor Pérez. A veure si ho aprofitem. Donat el primer, anem a veure el segon. Pau García Ibarz. També. Exactament igual que el primer entra. 12 baix, eh? 13, 13. Ai, 13, sí. No l'havien acabat de sumar encara. Terrades, Terrades amb Joan. Joan amb Jovi. Jovi amb Terrades. Terrades que fa l'amago, que fa la seva internada pròpia. I li piten passes. Bueno, estem en el pitjor moment del partit, no? Hem superat aquell baixó del segon quart, de l'inici del segon quart, però ara mateix no estem agarrant-nos a res. No, tret de Requena, que ha tingut aquests moments de gran encert, l'equip ara mateix no té una referència a la que agafar-se, no? I, per tant, ells han tingut jugadors que han anat... I ara defensivament no estem bé, perquè... Ens han notat 27 punts en el que porten de quart. És la pitjor. 29 ara. 29. Una barbaritat. Una barbaritat. Són 15 baix ara. 15 baix per al primer i 45-60. Seran dos tirs per a Rafa, crec. Sí. A veure si aprofitem. Serà Rafa Llopis, entra en Doye. Tercera falta de Pau. I ara se sol se senta l'afició de Llíria. Sí. Faria un poc de falta que vinguera ara mateix a la penya i la gent d'este pavelló. Fallem el tri lliure. Sí, perquè l'equip ara està passant-ho mal i necessiten els ànims. Pues no ha sigut otra, ha sigut una cistella de Rafa Llopis. 46-60. És Torres. Torres que fa el seu joc també per al perfil del bàsquet, diria. Com no. Juga Kilian en Doye i en Doye que anota. L'home del partit. Sense dubte. Cada vegada les distàncies són més llargues. Ells, cada vegada que arriben, anoten. Ara mateix, 31 punts en este quart, eh? I ara ells fent bones ajudes. I li han tocat el baló, era un capó. Estan molt còmodes, el Giri, en el partit. Els mateixos punts han fet en un quart que en totes les dues quarts anteriors. En tota la segona, en primera part. 31 punts per 31. Ells
Sí. Abans hem tingut un mal moment, que s'ha anat també a més de 10 punts i hem aconseguit tornar al partit. Ara ho veurem. Ara som 16. Ara està més complicat. Som 16 i queda un quart. I ells... Bueno, ahí tienen a la afición de Llíria celebrant també, evidentment, és lògic. Es veu que algú també, algun xicot té problema. No sabem massa bé el què. Està el delegat de camp ahí. I Àlex Blasco ha anat a dir-li que vaja. Bueno, li demanen relaxació, també. Ah, n'hi ha que relaxar-se, xe. No sabem massa bé què ha passat. Està una mica nerviosa la presidenta, també intentant calmar un poquet l'ambient. Igual, ara mateix ens hem de centrar en la qüestió tècnica, les qüestions de les aficions, el que podem dir o fer, és una altra qüestió. Ara mateix hi ha un clar dominador a la pista, que és el Llíria, sí. I això ho hem de solventar des de la defensa, mai des de l'atac. Pot ser les cistelles de Requena i s'ha fet clavar-nos el partit, però sempre per carrer hem estat segurs i forts i no donar segones opcions ni bons tirs al Llíria. Per tant, hem de retornar a aquesta senda, hem de retornar a una defensa més agressiva i a partir d'ahir començar a notar poc a poc acabamos en el partit, perquè ara mateix he de trencar la barrera psicològica dels deus per animar també, sí. Retroalimentar l'afició. I diria que aquesta temporada ha tingut algun partit que ha fet molt mals últims quarts. Veurem ara. Habla. Sempre ens agarrem un ferro calent, com sol dir-se. Bona. Bueno, i pot ser... Falta. Ahí n'hi ha hagut, sí. Dos faltes ara hagut. És que l'han pitat a la segona, jo crec que la primera ja podria haver sigut. Jo crec que era l'Endoy. Sí, exacte, per això. Se li ha marcat a Marco Aulejo, puntilla. ...46-62. Per al Proinveni, per al Refitel, Bàsquet Llíria. Llançament. Ara a ells li sis tot. Pareixia que anem a recuperar el baló. S'ha convertit en una cistella d'ells. Estan a 18 ara. És 18 per al Refitel Bàsquet Llíria. És Javi Soler. Que alça el cap, que ho intenta amb Vera, que també anota. Vale. La defensa de Llíria està sent espectacular en els últims minuts. Falta d'Alejandro Requena. Que en porta dos. Molt bé, ara recuperar. Molt bé, Javi Soler. No pot. Però l'àrbitre havia alçat el braç per assenyalar la falta. I després l'ha baixat. Mira, quan aquestes coses te passen en un partit és que no tens el dia. Molt bo! Culo. Capitat mitja hora després. Lo había fet molt bé, Javi Merencio. Ahí tenen la repetició. Mira la repetició. Home, li ha pegat un bon carxot. Sí. Però és que en l'anterior, la de Javi Soler, l'àrbitre ha alçat el braç per assenyalar falta i no l'ha assenyalitzat. Però és curiós que dues accions d'1 contra 0 no hem sabut materialitzar-les. Era un 52-64, clarament. És que no és el dia, güey. Hi ha de vegades que, per lo que siga, la tensió te pot. I si és un dia en el qual...
qual nosaltres no hem tingut, tret de moments de requena, pues, és que esta de Soler és una locura. Jugadors que estigueren fins, que estigueren en xispa, que estigueren en gràcia, no? Això no ho hem tingut, ells per contra sí. Fallem el tir lliure, el segon. Sí, però ara estem... Recuperem. Oh. Ah. Ara estem més agressius. I això va bé. I això va molt bé. És el primer i el que ataca ara, el que té l'esfèric. Hem de recordar que si perdem el partit no passa absolutament res. Sols que anem a un grup un poc més complicat, a priori, però que després les fases són una loteria. Exacte. No, i a mi el que més m'agrada per ja adelantar-nos als esdeveniments que crec que queda més i pot passar de tot, és que la retirada de Barça i Madrid d'esta fase final a mi m'agrada perquè el que va fer Bascònia l'any passat condicionant... Mare meu, Alejandro Requena. Requena torna. No, no, mare meua. No se n'ha anat. No se n'ha anat, exacte. És l'únic. Però torna a notar. I ha retat a Ximo Ròdenas, que li ha dit vale, vale, vale. Sí, sí, estan reptant-se. A esa canasta no pot entrar. Ja. És que si estigues com ells, portem moltes. És que són un cabàs en aquest partit. Justament és José María Torres, que igual és el jugador menys físic que n'hi ha en el camp ara. Ho intenta Javi Soler! I Terrades. Però a mi el que m'enfada és que la pita el que està més lluny de la jugada, en comptes del que està baix. Exacte. Que està... Que li ha fotut un viatge. Tot el pavelló demana que vaig amunt d'aquest equip. Tot el pavelló demana que vinga tota la qualitat del primer nivell bàsquet vendia. Que li he llegit en les llavis a Requena. Està calent. Està calent. Bona jugada de 3 punts. Però hem de baixar des 10 punts. Aquesta defensa és important. Queda molt de temps i si baixem des 10 punts, això comença ja a estar millor. Comença a anar per on voler. Molt bé, Requena. I tornen a... Requena i Ximo estan... Nostra. Sí, sí. Molt bé! Valor per al primer nivell per Bascònia. Diamaguir amb Alejandro Vera, Alejandro Vera amb Javi Soler, Javi Soler amb Terrades, Terrades amb Requena... Mare de Déu! Mare de Déu santa! Mare de Déu santa! Per l'amor de Déu! Que algú li faça un monument a don Alejandro Requena, el senyor d'Oliva, el senyor del primer unit del bàsquet. Si no m'enganye, porta 7 triples. Una barbaritat. I ja estem els 10 baix. 8. 7-11. 7-11. Està bé, el percentatge està molt bé. El parcial és de 12-2 en 2 minuts 56 segons. Bon parcial, bon parcial. Això és una autèntica barbaritat, és una autèntica boxeria. Mira, volíem bàsquet de qualitat, volíem bàsquet dels que valen la pena viure en el pavelló, dels que val la pena pagar per ells. I estem vivint-lo en tots els números. Una pena que siga el 58-66. Però vaig a dir una cosa, la clau torna a insistir en la defensa. Ells porten 4 punts soles, A aquestes altures, en l'anterior quart, ja ne portaven 8 o 10. Per tant, hem d'estar al màxim i que ells no tinguin accions com la de Torres, que arriba fins a baix, sent un jugador com és ell, que no és un jugador físic. I ara entra Cerdán i Víctor Pérez. Vale.
mala pólvora. Víctor estará cascado. Va a jugar en estrés. Tenim 7 minuts i 4 segons. Bueno, n'hi ha molt de nervi ara mateix, el que està en una situació més incòmoda, no per el resultat, perquè li és favorable, és el Gíria, perquè la tendència és començar a remuntar. Molt ben tallat per Víctor. Alejandro Mesa, que ha posat també un 5 dels que ja pensaven que podia fer-li més mal. I bueno, anem a veure fins on podem arribar en la remuntada. Ai, llàstima el rebot, perquè era molt bona defensa. És una llàstima. Falta de Requena. Sí. És falta clara. Sí, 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 molt clara. Sí, molt clara, molt clara. És falta clara. Esta sí, primera d'este quart. Eli es pitxa clarament per darrere. Sí. Tercera falta de Requena. Uf. Bueno. Ara ja... Queda poc. Queda poc. Encara tenim marxa per Alejandro Requena. No pot sentar-lo ara. Exacte. No. No el sentarà ara, però si ens acostem a 4 punts, anirà ràpid a la banqueta. Jo no el sentaria tampoc. Bueno, és el jugador que ens està donant tot. Bueno, jo opine que... Decisions. Que és el que està canalitzant la posició ofensiva, però el pas endavant l'han donat així darrere. Sí. Va, una defensa més. Vinga. És Cerdano intentant... Tanquem, molt bé. I me la falta en Doi en el rebot. Liam Aguirre, que amb Alejandro Terrades, amb Javi Soler. Javi Soler, que fa la seva internada també. Mare Déu. A 6. I ha partit. I 6 minuts. Remontar un punt per minut. Primer partit en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, el Ròdenas. Hi ha que seguir en la part important, així en defensa. Ser durs, i són passes, recuperació. I són passes, i el pavelló sap, i l'equip ho sap, i saben que tenen opcions. Mare de Déu, el que estem vivint, mireu a la penya del Bigotet. Mireu-la. Ahí tenen a la penya del Vigo, que ha donat completament tot. Ara n'hi ha un factor important també, que no hem parlat tant d'ell, que és el del cansanci. Anem a veure quin equip és més resistent en els minuts estos, on ja la tensió inicial ha donat pas a un moment diferent, no? A un moment de decisió ràpida, de frescura, de mentalment estar... capacitat per a veure la millor opció. Bueno, això en fatiga és quan s'han de veure els bons jugadors, no? I va ser una lluita interessant. Sí, sí. Estarà xulo. És Javi Soler amb Liam Aguirre. Liam amb Vera. Vera combinant dos amb tirs, Requena. Dos tirs. Molt llest ara en la porta enrere. L'ha posat bé, també, Requena. S'ha pegat prou. I ojo, que entra Vicent Faubert, que ha sigut de jugador... Revolucionari. Del tercer període. El que ha trencat el partit. Sí, ha sigut ell. El Gandia, Vicent Faubert, Llíria, fill de president, net de jugador. Una institució a Llíria, la família Faubert. Anota, Requena. El primer dels dos llançaments. Quants punts porta Requena, per favor? 27, si no me'n vaig. Mare de Déu. Segon capadín. Plorant, però entra. Valen igual. Sí, sí. A 4. Això encara fastidia més. Cerdán. En atac, recuperació. I quina falta és d'Endoi? D'Endoi, crec que era. Tercera. Sí. Tercera. Aquesta més, quedarà en pista. Això és una autèntica botxa.
Algeria el que esté viviendo. ¡Qué partido! ¡Qué una montaña rusa! Principal. ¡Qué bonito! ¡Qué locura! ¡Mira, Requena, Requena, que no se pensa! Más ayú. Vale, vale. No toches 10, pueden ser sí. Nadal. Lo primero que hace es demandar disculpes. Sí, Damun, Liam estaba tallando al pal baix, el que está en Víctor Pérez, cilindrado. Porque ellos están en Bolu. Es nuestro. No. S'han equivocat. Clar, podríem veure una repetició perquè pot ser que ha tocat a Vera al cau de la pilota. No, la tira directament. La tiren directament. No li cau. Mira. No, igual Requena. Bueno, vosaltres tenim dos fans. No fa bé. Per tant, hem de forçar aquí. El triple arribarà a Requena. Nostro. Bien. El Giri ara mateix no està trobant via de punts, eh? I ara hem d'insistir en atacar agressius perquè ells tenen el bon. Vale? Requena és conscient que aquest triple estava mal tirat. Xavi Soler pot anar per Cadí. Bueno, Soler, el que ho vol fer! Que bonico! Que preciositat! Sí, ara tenim, a part de Soler i els triples de Requena, també podríem buscar algun uno contra uno de Vera en Endoy en el pal baix o inclús de Liam McKeer en Víctor Pérez. Jo no sé qui dels dos està més cansat, si Vera o Endoy, però jo no apostaria per Endoy. El veig, ja no el veig tan fiable en les accions de votar i recuperar. Està costant-li parar, per exemple, les penetracions de Javi Soler no les ha pogut parar. Bueno, és el Giria, és Vicent Faubel. Faubel combinant ràpidament en el joc exterior amb Víctor Pérez. Víctor Pérez, que sabem de la seva qualitat més que de sobra. Estem molt bé ara. Possessió. 24. Molt bé. I possessió per a empatar el partit, inclús ficar-se davant. Hem de tornar a atacar de la mateixa manera que abans. Llarg, en espera, en paciència. Baló a Soler o a Requena o fins i tot a Vera en el pal baix. I es posen en zona per ells. Bueno. Es posen en zona, sí. Soler. 1, 2, 3, sí. Hem de tenir paciència. Uf. I Requena, ai, Terrades? No. Ai, que pena, perquè no era mal tir de Vera, eh? I com s'ha vist, Endoy no pot aguantar els contactes amb Vera. Endoy està fundit, a més, eh? Jo el veig fundit, eh? Era una pena perquè era l'empat, eh? Carlos Cerdán. Molt bé, els canvis. Terrades aguantant-li. Intenta Faubel! Ostres, la de Faubel és una locura avui, eh? Sí, és el jugador que més mal ens ha fet, eh? I torna a repetir, amb un 27% venia de percentatge. Yes. Wow! Tornem. Lo que Faubel te quita, McKeer te lo da. Lo que Faubel te quita, McKeer te lo da. Menys 3 de Faubel, més 3 del Liam McKeer. Bona defensa. Bones mans ahí baix. Bien, 2 contra 1. Molt ben defensat, Endoy ràpidament, amb Alejo. Havien de recuperar més ràpid. I l'ha soltat molt bé ahí. Molt bé, Endoy, eh? M'ha agradat l'acció que acaba de fer. Ha soltat molt bé. És un jugador sòlid físic, ho podíem preveure, és algo més. És Liam, ho intenta, Soler de 3. A 1. Una defensa 2-3, però molt blana, eh? No pense que no anem a tindre problemes. Víctor Pérez, ràpidament! Oh, no! Braç dalt. Està nostre. Molt bé. Tranquilitat, demana tranquil·litat, Terrades. Continua en la zona, continua. Alejandro Requena. Paciència. Requena en Soler. Paciència. ¡Gol!
Mosén per davant. Ells Mosén per davant en el Lluminós. Bueno, és curiós, però... Que autèntica la defensa 2-3, que a priori amb Liam i Javi Soler, que no són tiradors punts, que podia estar ben plantejada, ha sigut el repulsiu definitiu perquè el Proinveni es posi per davant. Són defenses que de vegades t'agraden molt, però d'altres te'n lleven. En aquest cas, ens ha servit per a posicionar-nos millor, per a equilibrar dins fora i per a trobar el millor jugador possible de cara al dia de Cistella. Per tant, bueno, suposo que ja Víctor la va llevar, perquè li ha donat molt poquet cada vegada que l'ha posada en pràctica. Sí. I ara mateixa, en menys de 7 minuts, hem remuntat 18 punts. És una barbaritat, el que hem fet ara. Una barbaritat, no? Una barbaritat. Quan Giri estava anotant amb una tremenda facilitat. Aleshores, bueno, passi el que passi, hem vist un gran espectacle. El Proinveni mai ja quedarà-lo per mort, perquè sempre està ahí al final, rodant, acaba trobant un 5 interessant. Seguim en possibilitat de defensar molt fort perquè no tenim el bonus encara per contra Sigíria. I bueno, hem d'agafar-nos a aquestes defenses fortes que s'han portat al camí de la millor, dels millors atacs. Estem en partit, estem davant, a 2-7, ataca Sigíria, però bueno, això ja pinta d'una altra manera. Bueno, és una locura el que estem vivint. És una autèntica locura el que estem vivint. Ataca el Giri ara. Ha de recuperar, ataca ha de recuperar. Cerdán. No. Intenta Víctor Pérez, que entra. Mala el seu triple. És que ha sigut mala defensa. Mala defensa. S'ha quedat dalt. Dalt i això implica no poder recuperar bé. Pues seguissen en la zona, eh? Seguissen en la zona. No. A l'interior. A veure, Javi Soler! El rebot per aquí. Llàstima, se n'així de dins. Se n'així de dins. Bueno. Això és un partit de bàsquet. Això és una locura, eh? En tota regla, amb una muntanya russa d'emocions, de resultats, de parcials. Ara mateix, després del temps mort, eixa indeterminació defensiva del Proinveni li ha donat aquest triple a un Víctor Pérez que de la tripleta ofensiva és el més inspirat, junt a un Vicent Faubert que s'ha apuntat a la festa d'anotar. I, bueno, seguim ahí en opcions de guanyar el partit, encara que ara mateix és el gir el que domina per dos. És Carlos Cerdán el que ataca. Té per davant a varios jugadors del Giri, com Alejo. Alejo fa la seva internada, 2-1. Ah, no. 2 punts per al refit del bàsquet Giri. Per a posar-se més 4. Llàstima, perquè havíem arribat a l'ajuda i l'havíem parat bé, però mira, aconseguit traure el tir i l'ha notat. Però el problema ha vingut per la indeterminació de defensiva una altra volta, no? Hem estat massa pendents del Cerdán i, clar, l'ajuda no ha arribat com calia, no? Sí, ara estem... Les dues últimes opcions han sigut això, estar molt pendents de Cerdán i de Víctor Pérez. És que, clar, quan tens un davant a jugadors que per si sols te creen aquests punts sense ajuda de ningú, doncs això decanta molt la línia defensiva, no? El jugador subconscient, de vegades, quan li dones major prioritat a això, les ordres també de banqueta estaran centrades en això, que ells no puguen anotar, però clar, la resta de jugadors, doncs, bueno, avui ha aparegut Vicent Faubert, que no se l'esperava, i bueno, altres jugadors que també pues, no són habituals en anotacions altes, però que estan col·laborant, el cas del Doye, que s'han anat probablement prop dels 20 punts. En definitiva, no? Que Giri demostra perquè ha sigut campió del seu grup i no sol és basant-se en la tripleta Ximo, Ròdena, Víctor Pérez i Cerdán. Queda 1:25 exactes de partit. Anem, 72, 76, 72, 76.
en el partit entre el primer ministre del Bàsquet Gandia i el perfil del Bàsquet Llíria. Tot per decidir. Possessió gandiana. Que autèntica barbaritat de bàsquet des de Llíria. Ja està en zona altra volta. Javi Soler, Requena. Ara no estem atacant la B, eh? Esta pérdida, puede resultar el partido. Es que ahora no la mataca B, la mataca Sol es mirando el exterior y no durante el pase desde el 45. Es una pena porque es curioso, fija lo que diem, la zona 2-3 nos ha donat Alex y ahora está condicionamos los ataques, ¿eh? Esto, tot això en el coste de segon. Game over. Víctor Pérez. Pràcticament li ha donat la victòria al Llíria ara mateix. És un mal tir de Javi Soler, que ha atacat ràpid, però sense tirs locos. Bueno, ja està. Ara sí que sembla que se'n va. És curiós. Ha sigut un partit, encara que en 32 segons, que hem tingut tres partits dins d'un partit, no? Sí, exacte. El segon quart, que li han remuntat amb un Requena on fire. El tercer quart, on el Llíria, amb Vicent Faubel, d'estilet, ofensiu. I ara antiesportiva. Ha sigut el jugador que li ha donat aire. Després, altra vegada, el Proimeni ha entrat en partit, ha remuntat 18 punts en 7... No 18, 19 punts, perquè s'ha posat davant del marcador. I, en canvi, després del tres mort, en el 72-71, a falta d'un minut i 30 segons, parcial de 8-0. El parcial ha decantat que el partit se n'emporta en Llíria. Dos triples de Víctor Pérez, eh? Un gran partit. I transbots dos. No anem a felicitar encara al Llíria, però, bueno, tot pinta... Ara després. Que la victòria va caure faltant 32 segons, eh? Estic atrevint-me molt, però, bueno, se li veu molt segura al Llíria ara atacant. És curiós, Cerdán, que... No és el dia de Cerdán, avui, eh? No, però li ha donat xoc. Ha sigut capaç de veure els jugadors que estaven soles, perquè Cerdán no sols és important quan fa punt. És important quan veu els demés, perquè absorbeix molta defensa, no? Per això és a diferència de Chico. I van a jugar en 5 minuts, eh? Sí. En 32 segons. Contra aguantar la pilota els 24, els 14 segons que queden. Baló per a Llíria. 'Sí. Intentava robar ràpid l'Unis pel bàsquet sense fortuna. Ara és baló de nou per al Llíria, té 14 segons de nou per davant. Una autèntica pena per al Proimbén i és Víctor Pérez. L'home del partit. Entre ell i Endoi ha estat l'assunt. Del Llíria. Després, Requena. Deportiva, no? Ja, això és antiesportiva. No va defendre... És antideportiva. Deuria ser. Però tindrà els seus arguments, suposem. Jo no ho sentia. Misca va parar-lo antideportiva. Sí. Bueno. El partit no s'ha acabat. Hem dit que tot pinta que va guanyar el Llíria. De veres que ha sigut l'equip que més ha dominat, que ha tingut aquest moment d'inspiració durant més estona que el Proimbeni. Ens ha passat factura, aquesta tensió inicial. Bueno, tenia massa ganes, de vegades les ganes no són el millor. L'excessivitat de fogositat a la pista te passa factura, no? En forma de tensió, de no llegir bé, de fer accions massa precipitades. Sols hem tingut moments puntuals amb Requena inspirat a tope, però la resta... Dos, tres lliures. Falta... La resta del partit hem de ser honestos i Llíria... No, ha sigut superior. Ha tingut més jugadors inspirats, moments d'Endoye, moments de Víctor Pérez, moments de Vicent Faubel... En definitiva,
definitiva, és, si guanya el partit, és un guanyador i no cal una altra cosa que felicitar-lo. No? És una llàstima. És de veres que ja diuen que el factor canxa de vegades ja no és tan, tan necessari perquè els arbitratges ja són més neutrals. Antigament sí que de veres que l'afició condicionava molt, però avui en dia no sé si no. Bueno, nos queda aferrar-nos a que anem a participar en una fase d'ascens i que hem de recuperar a jugadors com Joan Hernández, que no està tenint moments bons en la temporada, el mateix Rafa Llopis. Bueno, hem de tractar de fer pujar el carro de l'equip a... Era fora de Llíria. Al màxim tantos possible. 11 segons queden per a que finalitzi aquest partit, que és cert que ha guanyat, podríem dir ja, el que fa el bàsquet Llíria. Llàstima, ara 4 tirs lliures errats. Però el quart l'ha tirat a fallar directament. Sí, sí, el quart ha sigut clar. I temps mort de Llíria. Hem parlat dels 7 triples de 12 intentats de Requena, però el 6 de 9 de Víctor Pérez han fet molt de mal. Clar, des de Requena no han vingut acompanyat de més actors secundaris, no? En canvi, els triples de Víctor Pérez sí que han tingut altres actors com Vicent Paubel o el cas de Ndoye, no? És una llàstima perquè Requena sobres no ha pogut tirar del carro. En defensa han tingut moments brillants, per això hem remuntat 10 punts en menys de 6 minuts, però hem arribat al final i accions puntuals en un Víctor Pérez, un mal canvi, una mala recuperació defensiva i si triple, una acció de Cerdán que veu soles a un company i a partir d'ahí ja el parcial de 8-0 que ha decantat pràcticament ja el resultat final de 72-79 a falta de 11 segons. Bueno, jo crec que el resum està més que clar del que acaba de fer César Bañuls. Ara falta, bueno, pues que passen estos 11 segons que no van a ser regalats. Ahora es si conseguir recuperarla. Pero está imposible el partit. Es Víctor Pérez, rapidíssim, amb Torres. I el temps segueix corrent, no sé per què. Vale. Bueno, serà el propi Torres el que faci el llançament. Has fet un resum que a mi em sembla molt, al final molt encertat, no? És que hem viscut 3 partits dins d'un partit. Un partit en el que semblava que ens podíem guanyar de 30. Un partit en el que semblava que podíem arrollar-los de tal forma. I un altre partit en el que de nou semblava que podíem guanyar-los. Finalment, 72-80. Bueno, ens hem d'agafar a la magnífica temporada que estem fent. I que això és un pas previ per a la fase d'ascens. Per tant, no ens quedem tampoc en una tristesa gran. No, clar. Això és el principi de lo que ha de vindre, no? I esperem caure avui, però no caure en la fase, no? Ja estaria bé. Avui és important guanyar, no anem a negar-ho, per la moral, per l'afició, per el grup que ens tocaria en la fase de ser. Però a partir d'ahí, tanquem el llibre i comencem a obrir el llibre de la fase d'ascens, que és el que ha d'acabar en un final bonic. Avui estarem probablement uns més que altres de baixó, però sincerament considero que ara mateix hem de canviar el xip, descansar un parell de dies, carregar piles i tornar a ficar-se en modo fase, que la tensió aquesta en la que s'ha entrenat aquests dies i la tensió en la que s'ha començat el partit que servirà d'experiència per a la fase i per a propers esdeveniments. En quant als 40 minuts que acabem de viure, Pau, Nacho, César. Bueno, jo crec que això, com sempre, és moment també de
fer sumari, no? De fer resum, de fer balanç, sí, d'estos 40 minuts. Sí, una... El rato merescuda, no merescuda, què hem viscut, sí, què heu pensat, què hem vist? Ha sigut un partidàs dels dos equips, però crec que Llíria ha fet més per a guanyar el partit. Ha estat més serio durant més minuts, sobretot. I sobretot ha sigut clau que li s'han rebotat. Els hem remuntat 17 punts i han sigut capaços d'alçar aquest moment. D'aguantar-los. Es remonten 17 punts i a falta de 2 minuts es veuen davall, és molt fàcil venir-se avall i ha sabut alçar-se. Sí, sí, completament. En els que quedaven, si no recordo mal, un minut 40 o així, que eren 72-71, a partir d'ahir Víctor ha demanat un test mort i ha canviat l'actitud completament una altra vegada al Llíria i ha sigut molt, molt, molt bon partit. És el que estàvem dient, han tingut molts més minuts el Llíria, capacitat de voler jugar el partit d'una manera millor en un principi que el Gandia, que ha tingut també flashos en el que estava dient César abans, que a Requena a lo millor no l'han acompanyat tants actors secundaris. Sí, però bé, és el que estem parlant, que no n'hi ha... No tenia que desmereixer encara la temporada que hem fet, perquè queda una fase d'accents i res, una setmana de descans, bueno, de descans, de treballar dur, de pensar en els rivals que tenim ara. Serà un poc més complicat, sí, però bueno, este equip pot traure-ho tranquil·lament. Xavi Soler l'ha acompanyat. I també, clau, mira, 72-71, ells han d'estar morts, ells anoten triple, nosaltres tenim uno de Xavi Soler i se n'així de dins. Sí, exacte. Sí, però ahir... Ahir l'atac a zones, que ens havia anat molt bé, perquè vam atacar tranquil·lament, acabant el valor dins i tot. Ahir ja, no, ja l'hem atacat de la manera que ens ha d'atacar. El valor circulant sol és per l'exterior i amb mala selecció i amb mals passes. Per tant, la qüestió no era tant si la zona ha sigut definitiva. Per a mi, ens ha fet més un favor que el contrari. El problema ha estat en detalls puntuals, aquesta mala defensa que ha deixat soles a Víctor Pérez en el triple, aquesta mala defensa que ha deixat a Cerdán soles per a passar al company. Bueno, han sigut dos canastes ràpides que ens han fet molt de mal. Sí, sí. No veiem a Llíria alçar la Copa de Campió de Grup. Enhorabona a Vicent Paubel, exjugador gandià, que també va ser campió júnior autonòmic, que sigui Gandia. I ens alegra per ell a la fi de la seva carrera, que puga encara estar cosechando éxitos, que diuen. Cosechando. I li enviem una forta abraçada a la família Faubel. Serà el seu últim any? Bueno, ja va fer 40, eh? És de la quinta de Romà Bas, Juanjo Triguero i companyia. Pues, bona quinta. En fi, anem a veure com està l'ambient per la banqueta gandiana. Suposo que ara mateix Alejandro Mesa, pues bueno, ara anirà a marcar ell. Serà conscient de que s'ha pegat un pas enrere, no? Però que queden moltes coses per fer. Ja tenim el nostre company, Marc, amb Alejandro Mesa, que en breu comentaran el que ha passat. Igual es va bé no anar de favorits. Estem ja amb Alejandro Mesa, entrenador del primer Unis Pelotas de Gandia. Bueno, que ha sido una locura de partido. Alejandro Mesa podía ganar cualquiera, finalmente ha terminado ganando el Llíria. ¿Cómo lo has visto tú? Pues creo que ha sido todo de contrastes. Primer cuarto ellos muy bien, nosotros demasiado atenazados, con demasiada tensión, que no nos ha venido nada bien, sobre todo para anotar. Creo que en el segundo cuarto hemos cambiado por completo. Y nos hemos hecho dueños del partido, hemos conseguido empatar y nos al descanso empate. Tercer cuarto otra vez ellos, no hemos sido capaces de defender pues las cosas que habíamos trabajado. Ellos nos han castigado mucho, la pintura y los tiros liberados, pero nos hemos vuelto a rehacer una segunda vez. Creo que el equipo no se le puede reprochar nada en ese sentido. Se ha rehecho, hemos creído, nos hemos puesto arriba quedando
1.50, creo, 1.40, 72-71, y ahí el momento de ellos de... Tienen jugadores muy buenos, ha salido talento, nos han castigado con dos triples, una penetración, hemos perdido el balón, hemos fallado el tiro. Los finales apretados, pues hay veces que te salen de cara y otras veces que no. Pues hemos pasado toda la semana hablando de Carlos Cerdán, de Chimo Rodenas, de Víctor Pérez, y curiosamente... Hoy podríamos decir que los dos jugadores más destacados del Giri han sido Ndoye y Vicent Faubel. Sí. Es que a veces nos sorprende con eso el básquet. No, a ver, nosotros sabíamos que eran peligrosos en muchos sentidos. Vicent había jugado la primera parte, en la segunda ha salido, ha revolucionado un poco el partido, ha metido dos triples, una canasta de dos, ha hecho un gran trabajo y ha sido él el que ha hecho que su equipo creyera y se pusiera arriba. Bueno, luego al final nos han castigado los jugadores, los mejores jugadores de ellos. Entonces creo que en ese sentido pues tenemos que intentar aprender de lo que ha pasado y en la fase saber defender mejor de determinadas situaciones. Hoy teníamos un objetivo, sabíamos que si el partido iba a 80 a nosotros nos iba a costar más. Ellos han estado en su media anotadora, por lo tanto era muy complicado. Te hemos visto hacer una charla post-partido en el mismo parque a tus jugadores, sin desvelar en exceso, pero ¿qué les estabas diciendo? ¿Qué ha pasado en esa charla que ha habido tras el final? Que tampoco nos podemos ahora volver locos. Yo creo, le he dicho, creo en ellos a 100%, creo que el trabajo que estamos haciendo es brutal, creo que es el camino a seguir pese a la derrota de hoy y esto nos tiene que servir para ahora cuando juguemos en los partidos de la fase, ser capaz de dar un paso adelante, no tener malos momentos y aprender de lo que nos ha pasado hoy. Simplemente eso. Hay que ver el lado positivo de lo que nos ha pasado porque aún nos quedan, joder, nos queda lo más bonito, nos quedan 10 días para... No, 15 días para disfrutar de la temporada que estamos haciendo. Como bien dices, hoy, evidentemente, se veía quién era el campeón de la conferencia, pero es que sois de fase. Es que habéis hecho una temporada espectacular. Es que habéis perdido dos partidos en un año entero. Sí, tres con este. Hemos mejorado lo del año pasado. Lo que pasa es que en una final a un partido pues puede pasar cualquier cosa. Dos grandísimos equipos y ha salido Cruz. Pues, ¿qué le vamos a hacer? No ¿Hay alguna persona que ahora mismo pueda decir que esto ha sido mal esta temporada? Todo lo contrario, parece que ahora estamos en el momento pesimismo, pero yo creo que es bueno decir ante las cámaras que somos el mejor equipo de la conferencia EB, del grupo EB, y que estamos en la fase de ascenso y que vamos a luchar por estar en Le Plata. Mira, Mar, no te voy a mentir, voy a ser bastante directo. Yo creo que habrá gente que piense que a lo mejor perdiendo este partido sea un fracaso o luego ir a la fase y no ascender. Un fracaso nunca. No, bueno, la gente lo pensará, no lo digo por vosotros, ¿eh? Pero seguro que hay gente que lo puede pensar, vas a la fase y a lo mejor, oye, no te salen las cosas, no consigues ganar y en el fondo a mí, se lo he dicho esta semana, se lo he dicho a todas las entrevistas que me habéis hecho, estoy muy orgulloso, creo que es la mejor temporada como equipo, en dinámicas, creo que eso es lo verdaderamente que hay que valorar. Lo otro, al final, el resultado deportivo, pues oye, el año pasado estuvimos a las puertas, vamos a ver lo que pasa en esta fase, que yo creo que el equipo tiene un gen competitivo muy bueno y seremos capaces de ganar a cualquiera. Nosotros también somos un gran equipo como el resto de España, pero nos tenemos que quedar con eso. Yo creo que la temporada que están haciendo estos jugadores en el día a día, creo que es para quitarse el sombrero y es al final el verdadero logro de lo que estamos haciendo. Lo otro, pues si viene, será la guinda. Y si no, tendremos que estar también orgullosos de lo que hemos hecho. Sin lugar a dudas. Muchas gracias, Alejandro Mesa. Y ahora veremos qué pasa durante la temporada, durante lo que resta de temporada en esa fase de ascenso. Pero desde este mismo momento y aún con la derrota, enhorabuena porque el trabajo ha sido brutal. Y ahora veremos, porque queda lo mejor, y lo mejor será verlo con vosotros. Y creer. No se nos olvide que esto es un tropiezo, que en el baloncesto o en el deporte se puede perder, hoy nos ha tocado perder, pero estamos ahí y yo estoy convencido que con lo que estamos haciendo en la fase nos va a ir muy, muy bien. Lo que pasa es que no podemos perder la esencia de lo que somos nosotros. No os vengáis abajo y anima a tus jugadores. Claro, por supuesto, el lunes estaremos al 100%. Grandísimo. Alejandro Mesa, entrenador del Primer Municipal Basegandía. Si me permiten, voy a buscar, tengo ahí muy cerquita a Víctor Rubio, quiero hablar con él. Vas a buscarlo. Víctor Rubio, ¿cuánto tiempo hacía que no hacíamos una conexión en directo con Víctor Rubio? Bueno, qué locura de partido, Víctor. Yo lo hablaba con César Bañuelos hace un momento.
hemos vivido, digamos, como tres o cuatro partidos dentro de un mismo partido, ¿no? Sí, pero es que esto es el básquet. Sabemos cómo es el baloncesto y César lo sabe más que nadie. Es más, nosotros cuando hemos visto que perdíamos la ventaja, lo único que hemos dicho era cuatro arriba, dos minutos y medio, lo hubiéramos firmado antes de empezar. Sí, ¿verdad? Pues a jugar, da igual lo que haya pasado antes. Precisamente lo bien que lo hemos hecho antes es lo que nos permite llegar ahora sí. Así que muy bien, hemos mantenido la calma, hemos estado bien. Lástima no haber podido atar en corto a Requena, que ha sido tal vez el único problema que hemos encontrado, más allá de lo que ya preveíamos, que es que a base de físico intentaran dominarnos, pero hemos jugado muy bien, tácticamente creo que hemos estado soberbios y les hemos tapado todas las vías. Llevamos toda la semana hablando de Chimo Ródenas, de Carlos Cerdán, de Víctor Pérez, son las estrellas, son los jugadores que lo pueden hacer todo, y hoy, no sorprendentemente porque los conocíamos, pero hoy sale un Endoye que ha sido descomunal y un Bissam Faubel que no ha jugado los primeros 20 minutos y os ha revolucionado el partido. Ahí está la clave de la victoria. Bueno, no voy a tirarme el farol de que yo sabía que Vicent iba a estar tan soberbio, pero evidentemente formaba parte de nuestro guión que Vicent entrara a marcarnos un ritmo y una intensidad defensiva en la segunda parte y encima estaba acertadísimo. Así que vuelvo a insistir, muy contento con mis ayudantes, a los que felicito desde aquí públicamente, muy contento con mis jugadores, hemos sabido mantener la calma, hemos venido al sitio más difícil, ante el equipo más difícil y lo hemos ganado. El ambiente caldeado ya ha sido positivo, ¿no? Sí, bueno, es que esto es lo que tiene que ser. Lo que no concebía son insultos, ni insultos personales a alguien que durante 17 años se ha dejado aquí la piel temporada tras temporada. Pero, bueno, supongo que viene empujado desde muchos sitios y al final, nada. Bueno, dejémoslo. Estoy muy contento de haber hecho lo que teníamos que hacer, que era venir y ganar. Y además superar momentos de teatro, de protestas, de tal. Hemos sido capaces de estar serios y aguantar toda esa presión también. Ahora por darle plata, evidentemente. Bueno, ahora seguir compitiendo bien, igual que Gandía. Nos hemos ganado el derecho de que los dos íbamos a jugar Final Four. Así que, bueno, va a ser complicadísimo, vayamos donde vayamos. Y lo que tenemos que hacer es seguir construyendo un proyecto que durante muchos años quiso llegar aquí y por fin ha llegado. Enhorabuena, Víctor Rubio. Gracias, Marc. Grande. Víctor Rubio, entrenador del Refit del Basket Giria. Bueno, nosotros, la verdad es que, bueno, a pesar de la derrota en Biscuit, vaig a fer un resum, una temporada espectacular. Un 10 en mayúscules, a pesar de la derrota de avui. Hem viscut un any en el que tots i cadascun dels que hem viscut estos dies, tots i cadascun dels partits, hem pogut viure, bueno, la majoria de victòries. Això sí, alguna derrota, tres en concret, en tota la temporada. Però encara queda moltíssim per viure. Queda una fase d'ascens en la que el primer i un esplòs que Gandia, estic segur que ho donarà tot. No sé si este és o serà l'últim partit en directe per a Telesafor esta temporada del primer i un esplòs que Gandia. Però per si les mosques, per si de cas, vull que aprofitar per donar-les gràcies. Donar-les gràcies a tots els col·laboradors, a César Banyuls, a Pau Fuster, a Nacho Mañó. Sou molt, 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 molt grans. No sé si em veuen, però des d'ací senyale la zona on solen sentar-nos. De veres, gràcies, perquè, sincerament, jo sóc un ser a l'esquerra comparat a la qualitat de comentaris que he tingut amb ells tres. I, evidentment, també donar-les gràcies al cos tècnic de Telesafor. Sense ells no seria possible que fèrem tants i tants i tants directes. José Luis Estrugo, Jordi, Toni, Paco, Gemma, Iván, José Joaquín Gorrita, tots, moltíssimes gràcies per estar setmana rere setmana. I, evidentment, queda una persona per donar-les gràcies. I sou tots vosaltres. Tots els que dia rere dia, setmana rere setmana, partit rere partit, heu estat seguint el proïment i unís pel Bàsquet Gandia. No amb l'afant de l'esport, sinó sabent que el proïment és un equip, sense dubte, ja no de la plata, sinó de l'ebor, sinó de ACB. Vingau, vingau amb mi, vaig a despedir-me amb ells. S'acaba una temporada regular. S'acaba Adrià Camarena, s'acaba Alberto Landete. Me falta el Berna. Una temporada regular
però anem a viure una fase d'ascens que va ser una botxeria. Gent xiques, va ser increïble. Va ser increïble. Ha sigut un dia complicat avui, però bueno, anem a traure-ho, anem a fer una fase d'ascens a muerte, confiem a mort en els xicons i anem a traure-ho segur. Alberto, és una locura. Sí, bueno, avui no han jugat el partit de les nostres vides, però bueno, en fin. Segur que en la fase d'ascens millorem. Moltíssimes gràcies a tots. Ens vegem en el proper directe. Sou molt grans. Ells també són molt grans. I sobretot la gent que està a l'altre costat. Moltes gràcies i fins a la pròxima. Una forta abraçada.